Bona tarda i benvinguts i benvingudes en aquesta crida informativa que, com sabeu, organitza la plataforma per la moratòria i allunyament de les antenes de telefonia, i en què es tractarà precisament de la repercussió que poden tenir aquestes instal·lacions. Començarem presentant les persones que hi ha aquí a la taula, començant per la vostra esquerra. Hi ha Emili Mayayo, que és catedràtic de Patologia de la Universitat Rovira i Virgili. Al seu costat, Alfred Vilagrasa, enginyer tècnic de telecomunicacions i enginyer electrònic. Carles Lavernia, arquitecte tècnic, també al seu costat. Carles Perdiguero, que avui havia d'haver acompanyat de Jaume Cortés, que finalment no ha pogut venir. Els dos són advocats del Gabinet de Juristes Col·lectiu Ronda. Al seu costat tenim Joan Carles López, expert en geobiologia i relacions de l'hàbitat. I a l'altre extrem, Teresa Bordell, que no ja la coneixeu, ella és metgessa i investigadora en serveis sanitaris i economia de la salut. Ells parlaran tot seguit, però abans de les seves intervencions, abans de començar, ens adreçarà unes paraules Joana Peñaranda en nom de la plataforma. Bona tarda i benvingut tothom. Els membres de la plataforma saludem i agraïm profundament la presència de totes les persones que fan possible la celebració de l'acte d'aquesta tarda. Els ponents, per la seva generositat i altruisme, han posat a disposició de tothom els seus coneixements i el públic present pel seu interès, per la seva col·laboració i també, en moltíssims casos, pel seu suport. La plataforma té per objectiu principal aconseguir el consens i la complicitat necessaris per obrir una reflexió crítica sobre els efectes de la contaminació electromagnètica produïda per les antenes de telefonia en l'Urbany i la comarca. Per això, i sempre sota el principi universal de precaució que recomanen prestigiosos científics i organismes com l'Organització Mundial de la Salut o el Consell d'Europa, demanem de les nostres institucions, començant pels nostres ajuntaments i especialment el del nostre poble, que aturin el procés d'implantació de noves antenes que s'impliquin en l'allunyament de les existents cap a zones no poblades i que s'elaborin nous plans directors en la matèria que serveixin de guia per les actuacions presents i futures. Sabem que la nostra postura molesta aquells que estan d'acord amb la frivolitat de la llei actual i que no es volen fer preguntes sobre per què aquesta llei permet a les poderoses companyies de telefonia actuar a la seva voluntat. Més enllà de la prevenció necessària i de la reflexió científica sobre els efectes de les antenes en la salut humana, quan aquestes antenes no estan configurades i ubicades tenint en compte les mesures de precaució que recomanen infinitat d'experts. Sabem que és molt difícil establir una relació directa entre la presència inadequada d'antenes i les greus malalties que es poden desenvolupar i que apareixen a persones sotmeses a una exposició electromagnètica intensa, potent i permanent, dia a dia. Precisament per aprofundir en aquest tema, tenim avui aquí els nostres invitats, els que reiterem el nostre més sincer agraïment alhora que lamentem que l'equip de govern municipal hagi rebutjat a portar els seus tècnics per a contrastar posicions i enriquir el debat. Ara, permeti'm una breu referència a un tema que de tant en tant hem escoltat per part de qui no ens coneix bé o de qui pot estar interessat en tergiversar els nostres objectius. La plataforma no està en contra dels telèfons mòbils. Tampoc està en contra de les antenes que, mentre no es disposi d'altres alternatives, donen servei a aquesta magnífica eina social que hauria de ser el telèfon mòbil. La plataforma demana simplement que s'allunyin les antenes d'allà on hi ha activitat humana, així com que es creïn zones blanques lliures de wifi i que es disposi d'un pla municipal que prevegui i estigui al servei de les necessitats reals de la població, en la seva justa mesura, amb cautela, amb sentit de servei i amb una atenció especial als riscos per a la població. Aquest és un camí incòmode i difícil. Fins i tot podria semblar una lluita de David contra Goliat, però convé no perdre de vista que finalment va
mesa, la que estem fent, és una tasca que de vegades esdevé sorda i compresa i que no està exempta de mirades d'escepticisme, però que manté viva la flama de la confiança en un futur en què les coses seran diferents, que la llei acabarà limitant el poder desaforat de les grans companyies i que la sensibilitat de les nostres institucions estarà a l'alçada d'allò que demanda la societat. Per això, la plataforma, com tantes i tantes persones i cada vegada més institucions, van creure que era l'hora de posar-nos a la feina i actuar. Per acabar, la plataforma reitera de nou i demana una vegada més a l'equip de govern de l'Ajuntament de Montblanc la disposició per una col·laboració constructiva i eficaç, que s'assumi als esforços com altres ajuntaments estan fent per tenir un poble lliure de potents antenes que convisquin a prop de les persones. Aquesta és la nostra invitació, ho és des de fa temps, a l'equip de govern de l'Ajuntament i a totes les persones que pensen, que val la pena treballar i esforçar-nos per tenir un Montblanc més sa, més net, i que es projecti cap al futur amb seguretat i amb salut. Moltes gràcies. Començarem ara les intervencions. Tots ells parlaran aproximadament uns 10 minuts per explicar-me com funcionarà. També tots ells també dedicareu minuts, que és molt poc, per poder aprofundir en el seu tema, però de fet la gràcia d'avui és que les persones que esteu aquí tingueu ganes de preguntar o de fer alguna intervenció, per això les edicions també per respondre les vostres preguntes. Ells faran una intervenció aproximadament d'uns 10 minuts cadascú i les preguntes les deixarem pel final de les intervencions. Començarem amb Emili Mayayo, ell és una persona vinculada a Montblanc des de la seva infantesa i joventut i és a Montblanc on hi viu bona part de la seva família. És llicenciat en Medicina i Cirurgia per a la Universitat de Saragossa i especialista en Anatomia Patològica per a la Universitat de València. Mayayo és doctor en Medicina i Cirurgia per a la Universitat de Barcelona i facultatiu en aquests moments a l'Hospital Universitari Joan 23 de Tarragona i actualment catedràtic de Patologia de la Facultat de Medicina de la Universitat de Lleida. Bona tarda. Jo ho faré des d'aquí perquè em sento molt del poble. I estar aquí sembla que estàs admirat i m'estimo més estar a el poble de Montblanc i pel qual he vingut aquí. Quan em van dir de venir a donar una xerrada, no podia anar i t'agrair a la comissió, m'hagi portat aquí a explicar una miqueta la meva experiència. En 10 minuts no puc explicar tot, però intentaré posar els pèls de punta a la gent perquè sigui conscient que hi ha un perill important. Em ve bé aquest llibre que em regala per Nadal, que diu que la luz que no pot. El problema de la radiació és que no es poden veure, no es poden veure els ulls, necessitem ulls tècnics i tecnologia per veure la gran quantitat de radiacions que tenim ara actualment aquí. El mateix plaça que estic fent servir o les mateixes ondes que està sortint del micro arriben de forma invisible i no ho veiem. Aquest és el gran avantatge o el gran inconvenient. Inconvenient que no les podem determinar i avantatge que no es veuen o no existeixen. Patologies i salut. I aquesta és la gran controvèrsia. Anem a aclarir una miqueta. Bé, les ones hi ha radiacions ionitzants i tot depèn de la parlar de que hi ha molts estris naturals i artificials que estan produint radiacions contínues. Unes greus, que ho sabem, que són les ionitzants, que serien totes, perdó, que serien les que estan a aquesta banda i que quan Fukushima, quan aquí a Flix o a Escòs o a Batalló surt una partícula, allà doncs, i t'he de posar res. Però no només a les ionitzants, que sabem que són molt, molt i molt perilloses. Sé que el cas de mil per sota quan volia a Hiroshima, ho va dir ahir a la televisió, quan havia la blau. El problema són les no ionitzants, que no alteren tant de forma ràpida com podrien ser. Què passa amb elles? Bueno, que hi ha un ventall d'estris, entre ells el sol és una radiació, que podrem veure després,
que estan produint canvis a la salut de les persones. Jo com a metge vinc aquí a defensar que es té que protegir la salut de les persones i que es té que aplicar el principi de precaució quan no se saben les coses. I l'assenya. D'acord? Per què? Perquè hi ha gent que està inquieta, hi ha una gran electrocontaminació, cada vegada més, estem en 4G, amb els mòbils, estem amb els wifi, amb els wifi, amb els wireless, amb les antenes, amb les pilantenes, les nanantenes, i estem irradiats. I ens estan afegint, per dir-ho d'una manera. Per què? Bueno, perquè la tecnologia ho demana. No estem, com hem dit, en contra, no estic en contra. Estem a prendre mesures i estem que són les coses i anar al ritme que va la tecnologia. D'acord? Per què fan el pallasso, podria dir alguns, posant-se aquí aquestes caperutxes i tot això? Perquè s'estan protegint les relacions. Per què vostès protesten la gent? Perquè pensen que la seva salut està danyada amb les irradiacions de les antenes, dels camps electromagnètics o de les ràdios de l'aigua. I no ho fan per això. Estaria millor a casa veient la tele o esperant el futbol que no anar a barallar-se o anar a protestar o anar a manifestar-se. D'acord? Anem al CEM o al CUIT. La OMS, l'Organització Mundial de la Salut, defineix la salut com, us ho poso aquí, encara que tinguin castellà, estat de complet, que ha d'estar físic, mental i social. I aquí no ho tenim en compte. Si hi ha una alteració de la societat que diu m'estan irradiant o tinc un problema, la salut, l'Ajuntament, la Generalitat té que posar un seny i té que posar solucions perquè la gent no tingui alteració de la seva salut, que és el més important de tenir. I també és molt important recalcar aquí que cadascú tenim la nostra identitat immunològica i que no tothom respon de la mateixa manera contra les agressions físiques, químiques o biològiques. Aquesta és la nostra defensa i és molt important perquè no tothom respon de cara a les radiacions. Jo com a patòleg puc veure, no veiem les radiacions, però puc veure el dany que s'està produint a les cèl·lules. El patòleg és el que mira per un microscop i veu els canvis que s'estan produint a les cèl·lules pels agents biològics, físics o químics, en aquest cas els físics. I veiem els canvis i podem dir, compte que aquí hi ha una cosa que està lesionant les cèl·lules, que és l'unitat bàsica del nostre organisme, i que pot estar correlacionada a les radiacions. I no dic jo, sinó que veiem que hi ha moltíssima radiació. Tornem al mateix. Això ho podem trobar a internet, ho intentem a internet, i veiem que les radiacions ionitzants produeixen ruptura d'ADN, i el DNA és l'estructura del cervell de la cèl·lula. Altera. Aquesta alteració amb les radiacions, per dir-ho fortes, les de ionitzar, les de les centrals nuclears, la de Fukushima, la de Chernobyl, alteren de manera ràpida perquè tenen una penetrança molt gran. El problema és el de l'esquerra, les no ionitzants, que ja estan dient que hi ha efectes tèrmics, no tèrmics, que poden produir problemes, que no ho fan d'una manera ràpida, ho fan d'una manera amb el temps. Hi ha acumulació, i s'ha fet estudis irradiats, reunits a diferents potències i en diferents temps i en diferents generacions, i el que irradia de la primera generació repercuteix a altres generacions, i que és acumulativa, i tenim dany, tenim patologies. Anem tirant perquè sí. El sol és una emissió, és natural, tenim artificials, moltíssimes que creen els homes, que estem creant un home, el micro, la radiofreqüència, el làser, i el sol està produint. A ningú se li treu del cap, el sol no produeix res. Tot depèn de què? Del temps, de l'exposició que tinguem al sol, al UV. Sabeu que les màquines aquestes de ràdios ultraviolades estan no prohibides perquè no poden fer bé, però sí que estan recomanades. No a l'ús perquè són vaccines. On? Perquè lesionen la
pell. Temps, van durar cap 70 anys. O sigui que el sol, emissor de radiació no ionitzant amb una freqüència diferent, ja parlarà dels tècnics, que els estris, mòbils, antenes, microones, camps electromagnètics, produeixen gasos. Com entro jo en aquest camp? Estudiant el làser, tinc un làser a la mà. Emeteix a microwatts. Però si anem a les guerres de les galàxies, allò el sofà distrueix. O sigui, tot dependrà de la potència del temps i de la longitud d'ona, coses físiques. No les veiem, però poden anar produint. El làser les és biològicament bioestimulant, però a l'any 83 ja van fer un treball irradiant l'ull, que és una part noble de la nostra arquitectura, del nostre cos, irradiant a diferents hores, i aquest va ser un dels treballs primers, amb radiacions que van fer, i van veure que destruïa cèl·lules nobles de la retina. Per això, quan s'empleia l'ús del làser, ulleres de protecció o no irradiar l'ull. És un exemple, ja el posem abans, i abans foten les persones, sí? Experiències. Van tirar endavant i conjuntament amb equips de França, amb el doctor Guilleri, doncs vaig irradiar el model experimental recolins, que és el model experimental que es permet irradiar persones, vam veure que la radiació continuada de la telefonia mòbil produeix uns canvis a nivell de les cèl·lules que comporta un augment de malignització d'aquestes cèl·lules que es tradueix en augment de tumors, entre ells leucèmies, linfomes i altres tipus de tumors, i acceleren la mortalitat experimental. Un podria dir que els ratolins no són les persones, però les persones no són ratolins. El model experimental es té que tenir compte, així es fan tots els treballs experimentals. Què vam trobar? Ens poso l'imatge. Aquesta és una infiltració, aquestes boletes de color blau són cèl·lules linfocitàries, cèl·lules malignes del nostre organisme, que s'han modificat per l'estímul, per la rega freqüència i per la xarxa. I, probablement, no és l'única causa de patologia de les cèl·lules linfoides del nostre organisme. Hi ha quins, productes biològics i virus que estan alterant aquestes cèl·lules, l'inquieten i es tornen malignes. És l'única causa la radiació de linfomes a la xarxa. Hem vist amb això, hi ha malignes, tenim sempre els controls, per veure que el control no tenia patologia, doncs això comporta que aquest aquí es va publicar i ho vam veure, i ho veiem, es publica en revistes, a Europa Journal Cancer Prevention, l'any 2006, i com aquests hi ha 3.000 treballs que alerten, orienten i es posen les experiències experimentals o clíniques de que ojo, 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 alerta, atenció. D'acord? Activació d'oncogens. Vam estudiar que el liocalci podria ser mecanismes microscòpics, que no es veuen així, i res, en un mòbil no produeix res, però a l'abús hem dit que seria prou perillós. Altres estudis que hem escoltat aquí a Espanya, el que s'anomena l'efecte microones, les zones que estan sota l'influència de radiacions antenes, doncs poden tenir un percentatge menys que no es controla, doncs una sèrie de patologies ja no tan greus, no la tumor, no l'obsèmies, no l'infomes, sinó cefalees, mal de cap, insaldi, vastes i rectabilitat en les patologies. Clar, que després ja l'hi va també. Cerebropalmes podem trobar sota l'abús de les radiacions problemes neurològics, glandulars, cardiopulmonars, reproductius, cancerígens, dermatològics, hormonals, hormonals. O sigui, tenim un gran ventall de patologies que poden donar al nostre organisme les radiacions dels camps electromagnètics, radiacions no ionitzants del nostre país i que estem patint tots actualment i en aquest moment. I no només això, persones que tenen una sensibilitat diferent, que ja les persones tenen una sensibilitat diferent, hi ha persones que són més sensibles que el que sigui, perquè la seva immunitat s'altra abans, doncs tenim el síndrome de la
electrosensibilitat o la hipersensibilitat a la radiació, que cada vegada es veu més, i que a Suècia, els països escandinaus, que són les pioners de la radiació mòbil, estan patint i tenen ja una malaltia reconeguda pel seu mitjà de salut regulador com a malaltia IMU. Aquí a Espanya només una persona està etiquetada per l'entitat sanitària com a electrosensible o amb sensibilitat electromagnètica. Bé, són coses que passen. I no només això, i aquesta és l'alerta. La gent ja no pot viure, sobretot la gent jove, no pot viure sense mòbil. I es produeix aquest síndrome, no? El que diuen nomofòbia, no tinc el mòbil. Què passa? Ai, no sé què hi ha. Ens estan, de forma indirecta, intuint els grans poders a caure sota els peus de la tecnologia. No poder viure sense això, no poder viure sense tele, no poder viure sense tele. És el preu que tenim de pagar pel progrés. Cadascú ho tingui a mesurar, el que passa que les lleis, les normatives, les normatives, les hem d'adequar perquè això no passi. Però una persona jove, un nen que no té el mòbil i que no pot trucar al veí que l'acaba de deixar, crea aquesta inquietud i ja passa. Bé, finalitzo. L'OMS, afortunadament, les batalles, el que hem anat fent poc a poc, la gent des de fa molts anys, l'OMS ho reconeix, deia abans que l'OMS, deia que, doncs ara hi havia una OMS, que pot ser, vaig ràpid, i que experts de 14 països, i de 31 científics, van dir que podria ser els mòbils, podrien ser possiblement cancerígens. No ho diuen, eh? Tots ho diuen, no? Cancerígens. Classificats especialment. Per què no es posen mesures o per què no es posen? I ja des dels anys 82, New England és una de les revistes més prestigioses que hi ha de la medicina. I ja s'està alertant. Per què? Perquè aquí t'ha dit que és una reflexió. Per què ho està dient els científics? Per què ho està dient els metges? I no ho fa tots. I antenes, ja que parlem d'antenes, de telefonia mòbil i càncer. Dos estudis que resumien que el que viu a prop té més possibilitat de desenvolupar càncer que el que viu fora. O que la presència de tumors va aparèixer més abans, o va aparèixer abans. O sigui que són les coses. Què passa a Europa? Doncs que no anem a la mateixa sintonia. I amb això acaba. Bèlgica està posant mesures, França està posant mesures, Rússia està posant mesures, però Catalunya posa altres mesures, o Espanya posa altres mesures, i aquesta és la gran batalla que tenim. Tenim que anar amb un problema important de salut. D'aquí al futur, importantíssim, tenim que anar plegats a la mà d'Europa. Europa, Espanya, Catalunya i el municipi. I posar-nos al nivell del 2016, no amb normatives i ordenances del segle passat. Si no, acabarem amb el tema. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si després algú té alguna pregunta o té algun incís a la intervenció, doncs serà un moment quan s'acabi la resta d'intervencions. Ara és el moment d'Alfred Larrasa, ell és enginyer tècnic de telecomunicacions i enginyer electrònic, màster internacional en gestió empresarial, també és màster en geobiologia i geoconstrucció i forma part de l'Associació Espanyola de Geobiologia i també és coach en espais saludables. Demanem, sembla que és difícil mantenir dins dels 10 minuts, però és el possible. Gràcies. Primer de tot, doncs, agrair a l'organització per haver-me convidat. Intentaré doncs, posar una mica de llum en tot aquest tema de la tecnologia de les telecomunicacions. I bueno, una de les coses doncs, que realment anem a parlar doncs, de la tecnologia ja ho estan dient perquè a mi doncs, ja ho ha avançat, d'acord, no ho veureu. Aquí. Us pot ampliar?
aquí introduir breument el concepte d'energia, és a dir, tot el que existeix sobre l'univers, tot el que està fet de partícules subatòmiques, i aquestes partícules no tenen energia. Se sent? No. Sí. Llavors, tots els que estem aquí, en aquest moment, són energia, les cadires són energia, les parets, les pedres, la veu, el que estic enviant és energia, l'electrònica que es fa servir per enviar aquesta veu i els altaveus, bàsicament tot és energia. Llavors, què és important de l'energia? Hi ha dos conceptes. Un és que l'energia d'una persona doncs afecta-la sobre l'energia de l'altra. És a dir, quan interactua l'energia amb una altra, està modificant l'energia dels dos cossos, de les dues entitats. Llavors, l'energia, quan es mou d'un lloc a l'altre, és el que en diem radiació. Doncs quan, en el cas de les antenes, quan parlem de radiació, estem parlant que l'energia es mou d'un punt a un altre. Surt una antena per anar a una altra antena. Una antena, per exemple, d'un repetidor de mòbil per anar fins a un dels nostres mòbils. És a dir, que el que traspassem amb la radiació és energia. Quan un cop introduït això, les radiacions n'hi ha naturals, podríem classificar, i artificials. Com a naturals, hi havia posat el sol, que de fet és la que tenim més a la mà, i podríem dir que és l'energia més potent que ens arriba, l'energia del sol. L'energia del sol doncs, pot tenir efectes per als altres positius o diríem, de salut. Tots sabem que si no hi hagués sol, doncs, no desapareix el sol avui, duraria poca estona. Però també, com ha dit l'Emili, doncs també ens podem enfermar, posar-nos malaltir, si nosaltres fem un excés d'aquesta radiació, d'aquesta energia, com s'ha vist en una de les fotos. Llavors, com a radiacions artificials, n'hi ha moltíssimes, ja que estem aquí en aquest grup parlant d'antenes, jo parlaria de les radiacions del mòbil, les radiacions doncs, que coneixem com a 3G, 2G, 4G, les que veiem venint, doncs hi ha la Wi-Fi, que són molt semblants, els telèfons sense fils, el DEC, i a casa, per exemple, tot i que no utilitzem les telecomunicacions, però hi ha una radiació que és la del microones, una cosa que està en pràctica, però que realment radia molt més que qualsevol dels altres que he comentat. Llavors, penso que una cosa que hem de tenir sempre al cap i molt clara és que hi ha dos factors que són els factors de risc importants una radiació. Un és la potència, d'aquesta radiació, és a dir, nosaltres podem parlar d'un fort microones, no? Sabeu que es pot regular la potència del microones. Doncs el mateix, el mínim, el màxim. Si posem un menjar dintre el microones i el posem al mínim, llavors triga 5 minuts a escalfar. Si el posem al màxim, triga molt menys. Llavors, el factor aquest de potència és important i l'altre és el temps. No és el mateix, quan parlàvem abans amb l'exemple del sol, estàs amb nosaltres a la platja 5 minuts estirats al sol que estàs a 24 hores. No? A 24 hores no tenim seguides, però des de l'estiu, per exemple, de les 6 del matí fins a les 9 del vespre. Segurament ens cremaríem i ens faríem mal en el cor. Llavors, la combinació d'aquests dos factors és molt important. I això serveix per tot, per qualsevol radiació. És a dir, una radiació alta un temps alt, això doncs és molt perillós. Una radiació molt petita, un temps molt curt, doncs és molt menys perillós. Doncs això ho hem de tenir en compte a l'hora d'utilitzar aquestes tecnologies. Aquí he posat doncs, un nen, no sé si els que tingueu una certa edat, però jo havia passat per aquesta experiència que era molt divertida, anàvem al metge un cop a l'any, al metge doncs, que es feia la revisió quan érem petits, i ens passàvem per la pantalla. En aquella època jo recordo que em semblava divertit perquè anàvem tota la família, amb els germans, i llavors quan s'hi posava per exemple el meu germà allà a la sala de pantalla em posava davant de l'equip de règics i em feia gràcia perquè veia les costelles i veia tot, no? Però és que allà ens estàvem 5, 6 segons, 7 segons, 10 segons, depèn del que estigués mirant el metge. Allà estàvem tota la família i el metge davant. A veure, perquè us feu una idea, allò era milions de vegades d'exposició potència i temps, el que seria avui una radiografia d'aquestes que anem tan cuidades que en fem una si és realment necessari, si no, no la fem. Doncs abans
ens radiava del voltant de milions de vegades més cara. Això s'ha anat investigant i bueno, ara hi ha una precaució real que realment és aquesta que es diu que no podem doncs, exposar-nos a fer la radiografia així perquè sí. D'acord? A veure, com a temes de salut, només hem anat tres coses perquè aquí doncs, hi ha persones que realment en saben molt més que jo de salut, però des del meu punt de vista com a persona del carrer doncs, diria que hi ha tres factors que afecten a la salut. La genètica, l'estil de vida que portem i l'entorn. La genètica ni estan treballant els científics per poder-la modificar, d'acord, ja s'està modificant. L'estil de vida no el podem canviar, exemple, què mengem, què fem, quins hàbits tenim, com descansem, i l'entorn és un tema que també el podem triar, és a dir, a mi si no m'agrada viure en aquest lloc, doncs me'n vaig a un altre. El problema és quan m'agrada viure en un lloc i m'hi estan posant unes coses que no m'agraden, no? Això és el tema que potser tractem avui. Bueno, he deixat això, suposo que els doctors i així estaran d'acord amb mi, amb aquests tres factors, és que jo en aquest moment, doncs faig d'allò, m'ha fet molt important. Passem a la següent transparència, que aquí... Ai, perdó. Jo estava passant aquí la patologia, no està tan avançat. Bueno, ara que parlem d'antenes, també hi ha un altre concepte que pot servir per fer una reflexió. Us heu fixat que a nivell d'antenes, de radiació sempre n'hem tingut, començant per la del sol, dels raigs que ens venen doncs, de fora del nostre planeta, són radiacions importants. Però una radiació que hem tingut tots els que estem aquí, pràcticament des que hem nascut, és la radiació de la televisió. Aquesta radiació de la televisió, si us hi fixeu, la rebem a través, excepte els que tinguin àrea fibra òptica, l'hem estat rebent sempre a través d'unes antenes. És a dir, si nosaltres desconnectem el cable de l'antena de la televisió no veiem res. D'acord? Però si us fixeu, aquesta antena és gran. Vull dir, no és una antena petita, no és una antena que fa un metre, o no es pot fer més d'on visquem. I a més a més, aquesta antena està situada en un lloc que està mirant un repetidor de televisió, una antena doncs, de la companyia de televisió o de que distribueix el senyal. I en canvi, en el mòbil, nosaltres, doncs, clar, es tracta d'una radiació similar, en freqüència i tot, la televisió del mòbil. I diem, i per què nosaltres en el mòbil no portem una antena així? Clar, dius, i com funciona? Clar, qui se li acudeix doncs, anar pel carrer amb una antena d'aquestes tan grans seria impossible. A més, no veiem els repetidors. Llavors, la televisió per què fa servir aquesta antena? Doncs perquè el senyal de la potència que rebem de la senyal de televisió és una potència molt, molt petita. És molt petita. Llavors, el que necessita, diríem, sistema de televisió per agafar aquesta informació és una antena per captar aquest senyal. En canvi, el mòbil, com ja hem vist, si hem dit que no podíem anar amb una antena d'aquestes grans, el que fan és donar doncs, més potència. Aquí és on entrem ara el problema. Doncs, que realment, perquè nosaltres puguem rebre el senyal del mòbil a dins de casa, doncs fa falta que hi hagi una potència mínima. D'acord? Aquesta d'aquí, entraré breument en el que és doncs, la tecnologia de telecomunicacions. A veure, per parlar-ne en 3 segons, doncs, una xarxa mòbil, com es dissenya una xarxa mòbil? Doncs primer doncs, es basa, és a dir, un operador, el que sigui, els que hi ha aquí a Espanya, doncs què fa? Doncs pensar, a veure, què necessito? Doncs donar doncs, prestacions als nostres clients, donar una cobertura i mirar que el cost sigui el mínim. És una empresa i el que lògicament mira és de maximitzar els beneficis. No? A veure, a nivell de prestacions, cada vegada que anem augmentant la tecnologia, 2G, 3G, 4G, què és el que es va fer? Doncs es busca que hi hagi més capacitat, és a dir, més usuaris. Des que es va començar el 2G, doncs el GSM, hi havia doncs, poquets usuaris, poquets clients, i ara doncs, hi ha diversos milions, d'acord? A nivell de prestacions, doncs, bueno, per exemple, augmentar la capacitat que deien els usuaris, també augmentar la velocitat. No sé si us recordeu, el primer sistema que hi va haver de mòbil només es podia parlar per telèfon. No hi havia ni WhatsApp, ni internet, no hi havia absolutament res, només podies parlar per telèfon. Era com un telèfon de casa, però que
diguem, funcionava doncs, sense fins. Després una altra cosa també és la cobertura. La cobertura, lògicament, quanta més cobertura d'un sistema, més clients té, i com més clients té, més diners genera. I el tema del cost és el que hem dit, intenta reduir-lo. Llavors, aquests factors són els que es van servir a l'hora de plantejar un sistema de telecomunicacions mòbil. Ara faré una revisió molt ràpida del que és el present de les telecomunicacions sense fils. Primer, per un costat tenim el que seria el sistema mòbil, el 2G, 3G i 4G. De fet, existeixen, encara que s'està parlant ara que estem al 4G, però el 3G està funcionant en algunes zones i el 2G també està funcionant. Hi ha pobles doncs, que el 4G no arriba, inclús el 4G està molt orientat doncs, en nuclis on hi ha moltíssima gent, a grans ciutats. Així, per donar xifres ràpides, doncs la freqüència va des de 0,8 GHz fins a 2.500. I les velocitats ara s'estan arribant a 150 megabits per segon. Quan es va començar el primer sistema de dades, doncs anava a 64K. Vull dir que eren diverses ordres de diferència. A nivell de wifi, la freqüència està sobre els 2,4 GHz. I les potències van anar de 100 mil·liwatts fins a 500 mil·liwatts. El sistema de sense fils de casa, els telèfons inalàmbrics famosos que diuen DEC a nivell tècnic, doncs van sobre el 1,9 GHz. I les potències, doncs, uns 10 mil·liwatts fins a 250 mil·liwatts de pic. I llavors hi ha un sistema que no sé si el coneixeu, però que es diu TETRA. El sistema de TETRA és el que porta doncs, els serveis de seguretat, les policies, Mossos, la Guàrdia Civil, i són sistemes que van a freqüències molt més baixes. Sistemes que bueno, són encriptats per temes de seguretat. Però bueno, que sapigueu aquesta variació, tot i que nosaltres no la fem servir, i és en l'aire. Llavors hi ha altres radiacions, com per exemple doncs, són els forts microones que fan servir la tecnologia de les comunicacions, que ho tenim a dins de casa habitualment. Llavors aquí treballa sobre els 2,45 GHz, però si us hi fixeu, la potència és de 50 watts per metre quadrat, que això és exagerat, és una passada, això, no? I ho tenim allà a casa com una cosa fantàstica. El futur que ens espera, doncs, amb el 5G, segurament ja ens podem imaginar. Tot s'ha anat evolucionant cap a més capacitat, és a dir, es parla de que hi haurà una capacitat que es multiplicarà per 1.000, és a dir, el nombre d'usuaris, de connexions, de tràfic que hi hagi es multiplicarà per 1.000. El 5G ja està funcionant, és a dir, hi ha alguns llocs que ja està funcionant. A nivell de freqüències, això és que és increïble, perquè passem doncs, a valors de quasi fins als 300 gigahertz, perdó, 300 gigahertz, és a dir, estem parlant de 2,5 i passem a 300 gigahertz, vull dir que és un canvi radical en la tecnologia. La velocitat va passar a 5 gigabits per segon amb un mòbil. Estem parlant que ara doncs, estem anant doncs, a 100 i pico, 150 megabits. Estem parlant doncs, també de multiplicar-ho per bastant. A nivell d'accessos, és a dir, aquests mòbils o aquest sistema mòbil, per què es farà servir? Doncs aquí hi haurà nous usuaris, és a dir, cada vegada hi haurà més clients. Però a més hi sortiran coses noves que ara existeixen, però n'hi ha molt poques. Per exemple, el que són aplicacions màquina-màquina. Les màquines es connectaran entre elles, d'acord? Els cotxes es connectaran entre ells. Aquí, per exemple, no sé si heu sentit parlar del concepte d'internet de les coses. Internet de les coses el que ens permetrà doncs, és tenir doncs, control sobre qualsevol cosa. Però quan dic qualsevol cosa, vull dir sobre una cadira estarà connectada a internet. Direu, per què? Doncs no ho sé, però ja trobarà una utilitat. Però és que un arbre del poble també estarà connectat a internet. Llavors sabran doncs, allà, doncs, com està creixent cada any, estaran veient la quantitat d'aigua que està gastant, estaran veient doncs, si el sistema de gent es troba bé, es podrà doncs, analitzar una sèrie de coses, quines temperatures té cada moment. Doncs sí, cada cau. Llavors, a nivell de la connectivitat també hi ha el que se diu la Smart City, la Smart House, tot el que són cases intel·ligents, ciutats intel·ligents, països intel·ligents, que això farà també que tot estigui connectat, d'acord? Una ciutat, el tràfic, tot estarà connectat. Això imagineu-vos cap on estem anant. A veure, Samuel.
aquí, doncs, com a recomanacions, hi ha aquí en català una paraula que és seny, que per mi és el principi de precaució, és a dir, tenir seny en tot el que fem, i en tot el que fem i tot el que fan, és a dir, posar-hi seny i pensar què és el que s'ha de fer. D'entrada, hi ha dues recomanacions que, bé, ja les coneixeu, però les he de dir, que és utilitzar el mòbil en llocs de màxima cobertura. Quan dic de màxima cobertura vull dir que tinguin totes les ratlletes. Això no vol dir que ens sentim a sota del repetidor de l'antena per trucar, però que si hi ha un lloc que tenim molt bona cobertura, allà no parlem. Perquè el que ens passarà és que llavors el mòbil, aquell nostre, està radiant molt i el tenim al costat del cap. O on sigui, però allò ens està enviant molta radiació. Allunyar doncs, el mòbil de les parts vitals, del cap, del cor, de les parts vitals del cos, utilitzar els mans lliures, el que serà el micròfon, per parlar amb el mòbil lluny, auriculars, les trucades curtes, vull dir, si allò que estem doncs, 10 minuts, mitja hora, una hora, això fa tal, vull dir que això fa tal. A nivell doncs, del wifi, clar, estem parlant doncs, que hi ha una radiació de mòbil de fora que és perillosa, però el wifi a dins de casa és molt més perillós. I llavors hi dormim amb el wifi engegat. El wifi sobretot, quan no es faci servir, apagat. És a dir, és un consell que ho faig a casa i a tothom que conegui li recomano. És a dir, és estar és com deixar la llum oberta quan no fa falta. No cal, gastem energia i ens estem radiant. No val la pena. Minimitzar doncs, la potència. El router wifi es pot ajustar la potència. Doncs mira, si nosaltres treballem al costat del router, no tenir-lo a màxima potència, posar-lo al mínim. I a nivell dels telèfons sense fils, doncs posar el mòdul full eco, que és un sistema que hi ha que no radia, només radia en el moment que estàs parlant. Però els que hi ha antics radien les 24 hores del dia. És a dir, estan radiant, i se m'atén, d'acord? I ja per acabar, aquí, doncs per pensar, això és un concepte que a mi com a tècnic, com a enginyer, doncs em ve al cap, no? Potser algú pot dir, pues, una cosa molt rara, però bo, jo el que faria és posar petites unitats, petites antenes, per exemple, en els carrers, que radiïn molt poc, però que tothom que vagi per allà tingui la potència suficient com per anar doncs, navegant tranquil·lament o parlant tranquil·lament. Imaginem un poble amb 10 carrers, doncs, en aquests carrers doncs, posar dos petits repetidors de molt poca potència, d'acord? I llavors és igual on lluny que estiguis o a prop que estiguis, però de poca potència allà. I una altra cosa que jo em pregunto és, si només tenim una companyia d'aigües al poble, per què carai hem de tenir de repetidor d'aquest, d'aquesta companyia, repetidor d'aquest i repetidor d'aquest? Vull dir, repetir tres vegades la potència, multiplicar-la per 3 i un dia hauria prou, no? No vull dir amb això que hi hagi una companyia per buscar una solució que comparteixin antenes. No ho sé, jo ara penso aquí sense saber conèixer exactament el negoci, però bueno. I llavors, el meu últim és dir, no repetim la història, aquí surt el fum, doncs del tema del tabac, no? Que vull dir que abans semblava que sense tabac o havia de ser la cosa més important que tothom fumés i ara és la cosa doncs que ho és menys. Vull dir, i s'ha de trobar un equilibri en tot això. Llavors jo penso que la tecnologia seguirà existint durant molts anys, que no sigui trobant un sistema millor, llavors el que hem de fer és mirar de conviure el millor i que mirem que no ens afecti a la salut. D'acord? Gràcies. Ara és el torn de Carles Labèrnia, ell és arquitecte tècnic, màster en diagnosis, patologies i tècniques de rehabilitació del patrimoni arquitectònic i és també màster en bioconstrucció i especialista en mesures de paràmetres de bioconstrucció. Bona tarda, primer que res agrair l'invitació que ens han fet, un plaer compartir amb vosaltres. Bé, veureu que a mesura que anem parlant, els temes se van concretant més, algunes coses inclús es van repetint, i va fer pesats, els especialistes en fer els pesats en segons que les dues. Bé, passa'm, sisplau. Fixa't que, bueno, això és una mica la gràfica de Tamayo, però... Ah, sí, sí. Vull fer una reflexió una mica anterior. Fixa't que fins al 1890,
passen masses coses. És a dir, la vida surt, es crea el planeta amb unes radiacions, amb unes ones electromagnètiques determinades, amb les ones aquestes que han dit del Sol, inclús amb una radioactivitat que té el propi planeta, amb materials radioactius, i nosaltres, la vida que es fot amb un fons radioactiu, aquest fot també amb un magnetisme propi del planeta, i s'ha fet també amb uns camps elèctrics determinats. I aquí ha estat la vida des dels de orígens, 300.000 anys, inclús abans, quan hi ha descobert els princesos de Neandertals, vol dir que ja estàvem aquí bastant abans. Però, amb tot això, no passa massa més cosa que alguna catàstrofe natural, volcans, tsunamis, etc. Fins al 1880. I què fem al 1880? Al 1880 fem dues coses. Inventem l'electricitat i comencem a processar productes químics artificials. La famosa química orgànica. A partir d'aquí, comencem a donar-li al cos inputs d'elements nous, com són les radiacions, l'electricitat, aquest tipus de freqüències, i productes químics i components que el cos no coneix. El cos va evolucionar, i l'evolució sabem que és lenta, doncs, i és un procés natural. Però què passa durant aquest període d'adaptació del cos a aquests inputs nous? Doncs que hi ha una selecció natural. Selecció natural vol dir, encara que soni molt malament, que els dèbils prenguin. Aquí són que estic una mica aquests diferents estadis de que hi ha gent que ens afecta més unes coses i altres unes altres. Amb això no vull dir que el cos acabarà acostumant-se a el que ja estem fent a les ones electromagnètiques. Segurament que sí. Quan? Hi ha estudis que diuen d'aquí 5.000 anys. Si ens pareixem aquí, però cada any fem invents nous. Cada any aportem entre l'ordre de 10.000 productes químics nous, cada any fem nous tipus d'inputs a nivell, sobretot, electrònic i d'ones. Aquest parèntesis, bueno, si ens anem aquí, i tot que tota aquesta part de dalt, la part dels productes radioactius, els ionitzants ja hi eren, el que passa que els ha manipulat, estem al risc dels temes de l'energia nuclear, la part de baix tenia els camps continus, i tota aquesta part de que s'hi hauria la radiació de la llum visible, que tampoc té més problema, però tot aquesta, les altes freqüències i les baixes freqüències són el que doncs, han creat a partir de l'electricitat i la electrònica. Les freqüències habituals són aquestes, les xarxes elèctriques de 50 Hz, ja ho ha dit ara l'Alfred, no m'hi entretien, que diuen les diferents freqüències de cada un dels elements. Bàsicament parlarem, perquè després tocarem temes legals, de tot és la xarxa elèctrica, els 50 Hz, el radi d'emissió de 50 Hz, 100 MHz, la TDT, la telefonia mòbil, les seves tres generacions, el GSM amb 900 i 800, els telèfons inalàmbrics, la telefonia mòbil de tercera generació, fons, on està el radars. Bé, això ja ho dic, doncs ja està. On està la gran discussió? La gran discussió està a com tractem, des del punt de vista dels efectes, aquestes ones electromagnètiques. Hi ha uns efectes molt coneguts que són els terracs. És a dir, jo mesuro quan tarda una determinada freqüència d'ones electromagnètiques a calentar un teixit. I aquest és el paràmetre que es fa anar. Aquestes són els valors legals que estan basats en que els teixits s'acalenten. I això depèn també del tipus de freqüència. Quins altres efectes són els que estan aquí al problema de tots els estudis? Tots efectes no tèrmics. O sigui, quins efectes té pel cos, pel sistema orgànic, encara que no s'acalentin aquestes òrgans. I aquí està totes les criteris de determinar valors des del punt de vista que els diem entre cometes biològics. No? Bàsicament el tema està com les cèl·lules o components de les cèl·lules, components químics i a nivell de ions, entren en ressonància o estiguin en funcionament davant d'una determinada freqüència. No és absolutament cert el que vaig dir ara, però com a comparació funciona. Si podeu pensar, perquè una cosa dins d'un microones s'acalenta, doncs és perquè les molècules d'aigua intenten orientar-se i giren amb una velocitat brutal i perfectament s'acalenta. Estem parlant de les mateixes freqüències o un mateix rang de freqüències que la telefonia, que hi ha altres tipus, que tenim
a una altra escala, si fiquéssim dintre d'un forn, que tenia, és que la freqüència, la potència és brutal, és el mateix. Per tant, sí que hi ha una afecció a nivell celular, a nivell de components del cos, perquè majoritàriament som aigua. Aquí està el tema que està de la ressonància. Aquí també depèn de les freqüències i d'un element com a nom que no es té en compte al sistema legal, que és la modulació. Què és la modulació? I la pulsació de les ones. Això és el que dèiem abans, que la telefonia fins fa 4 dies només parlava. A mesura que nosaltres en aquestes ones hi pengem informació, això és la imatge d'una ona, que és la paraula, i aquí hi ha un paquet que via segur, via l'ona aquesta, jo la col·loco a l'emissor, viatge amb aquesta ona i el receptor se desempaqueta aquesta informació i la llegeix. Això és el WhatsApp, això és l'internet, o sigui, tota aquesta informació que funciona. Sembla ser que aquests paquets d'informació són els que realment poden interferir més a nivell biològic. Per aquí van la major part d'estudis. Després ho podem explicar. Llavors, a partir d'aquí, les zones d'alta freqüència van des de 30 kHz fins a 300 GHz. I es mesuren amb tres paràmetres. Amb camp elèctric, amb vols metre, amb camp magnètic, amb microtesles, i amb densitat de camp, amb vols metre quadrat. Trobareu resultats, informes, diferents barreges d'unitats que porten a bastanta confusió. És el que intentarem aclarir una mica. A mesura que les freqüències són més altes, són més difícils de mesurar de forma discriminada als camps electromagnètics, i llavors parlem bàsicament de mesurar densitat de camp, que és una altra mica. Diferències que tenim a l'hora de mesurar. Si hi ha una norma de mesura, que se suposa que aquí va tota la norma legal com es mesura, però hi ha una altra forma de dir, que va més amb aquesta segona part, que és el discurs biològic. Mentre a nivell legal es divideix en RMS, RMS serien promitjos de mesures, en canvi, des del punt de vista biològic, es mesura amb pics. Això és aquí, claríssim, en aquesta figura. Això seria la mesura d'uns camps i la línia verda seria la mesura de RMS, que són promitjos, i això seria la mesura dels pics. Aquí veureu que segons qui mesura i en quin criteri mesura, els valors també són molt diferents. Sembla ser que els pics tenen una importància vital des del punt de vista biològic. Per això mesurem a nivell biològic amb pics i no amb RMS. Aquesta és una de les raons per les quals veurem mesures oficials, són superfaixes, però que si es mesuressin amb pics no serien tan superfaixes. La primera gran diferència. A nivell de referències legals, però primer les indicacions de l'ETNL, que és una cosa reconeguda per l'Organització Mundial de la Salut, que va donar al Pau 88 una sèrie de directrius que molts països han assumit. La comunitat europea també se'n fa fer seus amb el 1999, i a Espanya hi ha el grau de 66 del 2001, que és el que donen els valors. Aquests valors, doncs, la taula mare de totes les coses que s'ha fet, aquí us hi ha les freqüències, això ja sé que és molt tècnic, i aquí hi ha els límits amb intensitat de camp o amb densitat de potència. Fixeu-vos que aquests són els límits legals. 2 watts per metre quadrat és molt poc, però fixeu-vos que hi ha també el tipo de l'estampida. Estem parlant de 400 MHz, quan realment estem funcionant a partir de 2.000-2.400, hi haurien d'anar uns cavalos de 10 o 18. Les freqüències de les ambistes. Aquestes són les 730. Si agafem la llei a la mà amb la telefonia mòbil, és a dir, amb la primera generació de telefonia, que encara està en funcionament a 900 MHz, podríem anar a 41 volts metre, és a dir, a 4,5 watts metre quadrat, a 1.800 a 58 volts metre i a 9 watts metre quadrat, i a 2.100, que seria el G4, a
61 vols metres quadrats, vols metre quadrat. Què vol dir això? La Generalitat ha agafat i ha aplicat com a criteri que no està escrit en lloc, no hi ha cap decret que digui agafa aquest valor, sol aplicar 28 vols metre, que és el valor més baix de la franja de 10 a 400 canvis a l'any. Aquest és un quadre de valors legals de diferents països del món. El país més permissiu és els Estats Units i Canadà. Tenen 6 milions, aquí està fet amb microwatts metre quadrat, 6 milions de microwatts metre quadrat, que equival a molts metres a 47 vols. Espanya, i molts altres països que s'han agafat amb el decret aquest, és 4.500.000 a 900, 9 milions a 1.800 i 10 milions a 2.400 maneres. I abans no us hi diran prou en els països. Això ja són criteris polítics, de precaució o de sensibilització. Austràlia, 2 milions, Nova Zelanda també, Rússia, 1 milió, Itàlia, estan a 100.000, Polònia també, la Xina, 100.000, hòstia, la Xina són públics, no són tan públics. Suïssa, 42.000, 45.000, Brussel·les, 24.000. Aquí hi ha un asterisc que diu, curiosament, que els polítics de la Comunitat Comú que estan a Brussel·les ells estan protegits a 24.000. Tu, 4.500.000. L'Einstein té 1.000 i a la Convenció de Salzburg es recomani 1.000. A nivell biològic, valors recomanats, l'Institut Pobre diu 45.000, 90.000 o 95.000 segons la freqüència, l'Ecolog Institut diu 10.000, la proposta del Parlament Europeu a l'Estona diu 100, la Convenció de Salzburg recomani 1.000 i dos dades importants. Això ho he fet també amb els vols metre, que és 0,61, comparat amb els 48 que són legals. Per què ni cobertura? Ni tinc prou en 0,00001. O sigui, per què tanta potència? A la naturalesa que hi ha? 0,00001. Trobareu aquests valors. Són els valors de l'IBN. L'IBN és l'Institut Alemany, que és una mica el capdavanter en tot el tema de salut a nivell de construcció, de molts aspectes. Compte amb aquests valors. Aquests valors estan pensats per llocs de dormir. No són extrapolables ni a un lloc de treball ni a un lloc habitual. Per què? La zona de dormir és molt important. Aquí és on anem a carregar piles, baixen les defenses del cos, el cos no està amb tant d'alerta ni de cap tipus d'activitat i és molt més vulnerable. Estem parlant de valors que no se'ls donen importància a partir de 0,1 microwatts. Estem parlant de valors de 0,1, força sobre 100 i a partir de 1.000 considerem que és un valor extrem. Estem comparant aquests 100, aquests 1.000 amb els 4.500.000 o els 9.500.000. Se'ns porta qualsevol tipus de medició que normalment fem a tot arreu mai arribem a 4.500.000, perquè és una passada, perquè és una passada. Jo mirant els resultats que ens vol passar a la plataforma de les millors dels antenes, hi ha un punt, un, que dona 0,7 volts metre. Diuen, això dona 109 vegades per sota del valor legal. 0,7 vols són 7.000 i pico de microwatts metre quadrat. El de 7.000 a 4.500.000 estàs de vol. El tema és aquest, i la discussió és aquesta. El valor legal i el valor biològic. Coses una mica per reflexionar. Hi ha l'ordre de 25.000 estudis de publicacions científiques sobre l'electromagnetisme. No hi ha cap altre fenomen que tingui tants estudis. Nosaltres aquí hi ha contradiccions.
Aquestes contradiccions hi ha estudis que diuen que, doncs, que generar moltes patologies, tindran molts problemes, altres diuen que això és perfecte i aquí no passa res, i s'ha fet més als guapos i tindran els ulls guapos. Bàsicament, la relació és molt directa amb qui paga l'estudi. És bàsic. Què ens ha de fer aixecar l'antena una mica el que havia l'Alfred? A veure, estem tips de veure coses que no ens fan mal, i són tot de guardes, i que després han vist el que ha passat. Per exemple, l'amiant. Per exemple, el DDT. Molts dels que esteu aquí, heu utilitzat DDT a casa per matar mosques, per matar el que vulguis, i molts ho ficaven al cap dels fons. Ara el DDT. Super prohibit perquè és cancerigen i és altament tòxic. I l'estem, no? Aquí tenim molt vi i llavors ve la gran paradoxa del ser humà, que el venem als marroquins i als italians, que s'ho fan les taronges que després ens venen a fer. Igual que l'amiant, el primer producte mundial d'amiant és Canadà. Canadà està super prohibit l'amiant, però són els primers exportadors. Hi ha un tabac a passar igual, fins fa 4 dies, no passava res, fins que al moment que hi ha un clic, doncs hi tenim un problema. Sembla ser que el problema a altes freqüències seguirà un canvi. Dèiem a l'Universitat de la Salut de la Universitat de l'Universitat de l'Universitat, al igual que l'electricitat. Al igual que l'electricitat. Al mateix. L'electricitat a baixes freqüències la va declarar el 2002. A les altes freqüències el 2002. El que sí que està clar és que el que deia fa introducció, que interpreten els processos biològics dels éssers vius, que multipliquen els efectes tòxics de substàncies i que propicien el creixement de cèl·lules. Una mica el que també s'ha dit, que el llindar de risc és marcat per sensibilitat de l'exposició personal i per la dosis i el tipus d'exposició, i que cada un té el seu límit. Hi ha una frase que m'agrada molt, que dius, és que hi ha gent que és electrosensible. No, tots som electrosensibles a diferent nivell. O sigui, des de 0 a 100 trobaríem diferents percentatges per cada un, però tots ho som. La resolució 1815 del Parlament Europeu, que no hi ha de cas ningú, de 2011, diu que s'ha de procurar tindre uns valors el més baixos possibles, reproductibles de precaució, i seguir a l'hora, tan baix com sigui realment possible, i fa una sèrie de raonaments, sobretot amb els grups de risc, nens, gent gran, embarassades. També diu que s'hauria d'etiquetar i proposa un valor de 0,6 volts per nen contra els 48 que té. Això és una recomanació, no és llei, i també proposa que es tallin les wifis de les escoles i es proposa poso tres frases de gent molt important en aquest tema. El doctor Jos Carlo és, i a mi em cal de quan més hi ha un vídeo al YouTube que em ve d'una cosa traduïda, és molt divertit. El home va ser a qui Motorola als Estats Units i li va encarregar un estudi perquè demostrés que la telefonia mòbil no és influència. Li va donar 20 milions d'euros. Quan al cap de 5 anys va arribar a la conclusió que influenciar. Llavors, el van despedir, no? I una segona frase diu que de manera alarmant hi ha indicis que alguns segments de la indústria han ignorat les conclusions científiques que suggereixen potencials efectes sanitaris. Han afirmat de manera repetitiva i falsa que els telèfons mòbils són segurs per a tots els consumidors que actuen els nens i han creat una il·lusió de seguiment responsable demanant i recolzant més investigacions. Un altre referent mundial és la doctora Magda Havas, que és canadenca, que està en estat únicament de disciplinar a les vies de radiació de l'àmbit, que diu taxativament que les radiacions de telèfons mòbils i telèfons fan variar el ritme cardíac i afecta el sistema nerviós autònom. L'Institut Karolinska és l'institut més famós que hi ha a nivell mundial d'estudi també de contaminació, que està en Estocolm. L'objecte és tenir la difusió del wireless i establir noves normes de seguretat.
dificultat més que s'ha detectat sempre els riscos per nens i dones embarassades. N'hi ha la vida. Zones que s'estan fent les regles. A l'entorn d'Ontario s'ha prohibit la boifica dels primers llocs, a França l'estan traient a les escoles o les biblioteques i en altres llocs estan prenent també mesures amb aquest sentit. No són per un rotllo que edifiques estudis perquè n'hi ha la vida. Un missatge per això. Vull dir, les antenes està molt bé, que no la tinguis al costat de casa i que la llunyis el més possible. Però, han de ser coherents. El 99% dels casos que han mesurat cases a prop, relativament a prop, d'antenes, el valor que tu te crees a casa teva, amb la wifi, amb l'inalàmbric, amb els babyfons dels bebès, amb els microones, és molt més elevat que el de l'antena. És a dir, un inalàmbric és com si tinguessis una antena a la tauleta del passadís o a la tauleta de nit. I això han de ser conscients. Antenes, vale, no, fora i el més gran és possible. Però a casa sí que ho conserva. És que el problema el tenim aquí. El problema el tenim aquí. A fora també. I després hi ha que a l'afectació de zones de gent al costat d'una antena, perfecte, sí. Però, si és el més complicat, penseu en aquest tema, perquè és bastant més greu. Ell és convocat del col·lectiu Ronda a Tarragona i és professor associat de dret a la Universitat Rovira i Virgili. Per aquells qui no coneguem el col·lectiu Ronda, és una assessoria jurídica que fa més de 40 anys que funciona i de fet és una cooperativa que defensa els drets dels treballadors i que els fa ajustar aspectes laborals, tant des del punt de vista civil com penal. Dir també a la presentació
S'ha parlat, no em recordo en quin context ho feia, la fiabilitat de la llei. És veritat, hi ha la fiabilitat de la llei. Hi ha el pes de la llei, aquí hi ha fiabilitat, que moltes vegades, si nosaltres no volem canviar les coses, ens podem agafar la llei i dir, no, escolti, és que hi ha la llei, diu això. La llei diu això, nosaltres hem fet el volum. No té res a veure amb això, però hi ha un barra, un poc en el qual com ells també teníem un problema, un tema de medi ambient, un tema molt, llavors, els polítics locals ens deien, no, escolti, és que la llei diu això, la llei diu que tots els estudis tècnics diuen el contrari. Llavors, què fem? Ens creiem els estudis tècnics i donem la raó a les persones que diuen que ens hem de preocupar per aquestes coses, o directament agafem la llei i dintre de 20, 30, 40 anys direm, ostres, tenia raó, aquesta llei que no ens queda. Plantegem-nos aquestes coses. Per tant, la fiabilitat de la llei està molt bé, jo crec, per uns que intenten aplicar-la de quina manera rigorosa. Abans el general Carles diu que els jutges no s'atreveixen a fer segons sentències, és veritat, d'altres que sí. Però la fiabilitat de la llei deixem-la als jutges. Per nosaltres, per la gent que hem de treballar i defensar els interessos determinats, anem a veure més enllà que hi ha. I també m'ha agradat el general Carles en un moment s'han fet intervencions que deien, no, això és com el debat, uns anys que no hi havia això, el TDC, i ha parlat de l'Amiant, en el Carles. I en el despatx, també el tema de l'Amiant l'hem tractat molt, i sí que ens recorda moltes vegades un cert paral·lelisme amb l'Amiant, és a dir, què passava amb l'Amiant? L'Amiant hi havia una fàbrica que desenvolupava aquest producte, que resulta que tenia uns efectes nocius pels treballadors, per la població i les famílies dels treballadors, però ens passa una cosa, i jo crec que és per la cosa paral·lel al que ens passa ara, que els coneixements científics, la taula és un exemple, anaven pel davant del que ens deia la llei. I això era així, i això era així. Si ens fixem en la simple conclusió de la taula, tenim una metgessa, un responsable d'un laboratori, un professor de biologia, un catedràtic de patologia, un enginyer de comunicacions, tècnics, ens diuen que ens hem de preocupar, en canvi, només un advocat, no? O sigui, entre cometes, la part jurídica, per sota, i en canvi, desgraciadament, la part jurídica és la que ens diu què podem fer i què no podem fer, quan segurament el criteri que ha de ser al revés. Escolti, vostès què diuen? Doncs nosaltres els escoltarem a vostès i quan vostès els diuen què han de fer, nosaltres els farem cas. I això no ens està passant al parell. El segon element que podríem establir paral·lel amb altres tipus de supòsits és el dels usos de pressió. És a dir, no es tracta aquí de no, és que aquesta companyia diu una cosa i diu una altra i té una opinió diferent. No, es tracta que aquí hi ha uns grups de pressió de darrere també, que evidentment, com dèiem ara, si jo li pago aquest informe, vostè me'l farà d'aquesta manera. Per tant, tinguem en compte això. No? Jo crec que no podem estar amb el dia a la mà i pensar que directament els estudis tècnics surten per casualitat, que hem de veure també qui financia aquests estudis, qui els paga, com s'han fet uns informes. Si jo me'n vaig fins i tot, aquí mateix amb un blanc i dic, no, anem a veure quina potència tenen aquestes antenes. No podem fer les coses, me'n vaig jo amb l'aparell que compro a qualsevol lloc i me'n vaig allà i potser he avisat el propietari abans i dic, escolta, va ser aquí dia una miqueta la potència, a veure què fem, i fem d'aquesta manera, i donar el resultat, i dic, escolta, aquí un crèdit, un tècnic, un tècnic independent, vingui amb els seus aparells, estigui allò uns dos dies, comprovi efectivament les dades, mirarem quins resultats té, mirarem si coincideixen o no. Hem de començar a partir de dades fiables. Segurament moltes vegades no les tenim. També en algunes de les intervencions que hem presentat s'ha parlat d'una qüestió de precaució. El principi de precaució no és només un principi que jo crec que els companys han utilitzat d'una manera més científica, sinó que és un tema legislatiu. És a dir, el principi de precaució no és que s'ha inventat des de l'imprent de la mànica perquè ens ha donat pagant en aquest moment. La precaució està reconegut com el principi fonamental del Tractat de la Unió Europea, el 1974, apartat segon. Per tant, és un principi que podem invocar, que podem al·legar davant de qualsevol llei, acte o resolució administrativa. El principi de precaució s'existeix precisament perquè encara no s'ha produït el dany. No s'hi val allò dir, no, escolti, miri, quan nosaltres acreditem que realment tot això que vostè m'està dient no serà una catàstrofe i que tots els veïns tindran aquestes malalties, llavors actuarem. Això no és el principi de precaució. Si és un principi de reparació, si és un principi de correcció, no podem. Però el principi de reparació, que precisament fa és aplicar-se quan, i això, una avaluació científica objectiva indica que hi ha motius raonables de preocupació pels potencials efectes perillosos sobre la salut o el medi ambient, malgrat els nivells de protecció. Per tant, és un principi que podem agafar i podem aplicar. Què ens passa? Això no és fàcil.
A nivell legislatiu, realment tenim una normativa dispersa. A més a més, pensem que estem en un estat públic legislatiu en el qual tenim una regulació de la matèria en àmbit europeu, tenim una regulació de la matèria en àmbit estatal, i hi ha hagut intents en el seu moment de fer una regulació en l'àmbit català, va ser trobat en el seu moment, i es va acordar que les competències en aquest aspecte eren exclusivament estatals, i també tenim, encara que molts ho vulguin reconèixer, competències en l'àmbit local. Tenim una llei de bases de l'àmbit local, de règim local, perdó, que reconeix competències en medi ambient i competències en urbanisme que no poden ser negligides per les pròpies administracions. Per tant, què és el més fàcil, moltes vegades dir? Doncs és l'Estat, això. L'Estat que ens diu que tenim aquesta llei per tenir l'aplicació. Anem a veure quines coses tenim, quines eines sí que tenim a l'abast. Una eina, resolució 1815-2012, que comentava el Carles, que efectivament es parla del principi de precaució, es parla de regulació del risc, es parla d'umbral de prevenció. Aquesta és una. Tenim més. Resolució del Parlament Europeu del 2 d'abril del 2009. Esmento només algunes coses molt concretes, perquè entenc que el temps és molt limitat, però sí que fa propostes tan raonables com que els proveïdors comparteixin els màsters. És a dir, nosaltres en simple o major, entendre que no hi hagi tan difícil, o ens proposa garantir que almenys en escoles, llars d'infants, residències, centres de salut, hi hagi una distància específica. I hi ha una de les coses molt concretes que a mi m'agrada molt aquesta resolució, és que manifesta la seva preocupació pel fet que les companyies d'assegurances ja exclouen de cobertura de risc vinculats als camps electromagnètics. Que collons! Que collons que les companyies d'assegurances sí que apliquen el principi de precaució. Nosaltres anem i fem una assegurança. No t'hi diguin vostès, els dos, que res anys ja s'ha sotmès a un examen psiquiàtric, volem passar alguna cosa, ja li enviem a la cama. I resulta que les companyies d'assegurances que tant ens ho miren tot, algunes que comencen a dir, que és una preocupació manifestada aquesta resolució, no, vostè, miri, si hi ha alguna cosa de regulació als camps electromagnètics, queda exclosa la cobertura. Com és que això no desperta una alarma, no? Jo crec que són fets que hem de tenir en compte. Hi ha altres resolucions del Parlament Europeu que manifesten també l'obsolència dels límits d'exposició dels camps electromagnètics, els nivells actuals, doncs, si us fixeu en el PowerPoint que acabem de veure, el reial decret que s'explicava aquí és del 2001, és a dir, si encara s'estan presentant aquestes coses, les coses evidentment és que no ho han fet. A nivell d'on tenim això, una sèrie de normatives disperses, però en tot cas sí que comencen a anar una miqueta, jo crec, en un camí. I sobretot tenint en compte que tenim aquest principi de precaució que podem escriure constantment. Si anem més cap a baix, com a la Constitució espanyola, per exemple, veurem que tenim com a mínim consagrat una sèrie de drets a la vida, a la integritat, que podríem utilitzar de manera genèrica. Però el que fa l'Estat és doncs, agafar altres tipus de regulacions. Per una banda, aquest reial decret que us comentava el Carles, de relació a límits, d'exposició i de valor, i el que tenim més recent és aquella la llei de telecomunicacions del 2014, que el que ha fet directament és agafar l'Estat i dir, no, Europa m'està dient que el que ja és pel principi de precaució i veure com podem moure això d'una manera més raonable. I en canvi, el que estic fent és fer una llei de telecomunicacions que està pendent de desenvolupament parlamentari, per tant, hem de veure encara com ho fa tot això, la qual el que fa és donar un poder molt més gran, molt més ampli a les companyies de telefonia. Pèrdua absoluta de potestat en alguns poders per davant de les telefonies, de les companyies de telefonia, drets d'ocupació de la propietat privada per part de companyies de telefonia. Evidentment, la situació amb aquesta llei de telecomunicacions no és esperançadora, però és que no ho era abans tampoc. Per tant, no confonguem les coses de dir, no, és que ara a partir del 2014 ara ja no podem fer res. No, no és així. Que la llei de telecomunicacions digui això i que doni potestats àmplies a les companyies no vol dir que ens hem de quedar de braços creuats. I vull, crec que toca poc temps, posar només un parell d'exemples i els dos provem precisament de l'àmbit local. El que dèiem abans, podem l'administració o el ciutadà mateix, nosaltres mateixos podem dir directament a mi, és que hi ha el reial decret del 2001 que diu això, i aquesta llei de telecomunicacions del 2014 que diu això, no sé quants centímetres, que diu al contrari, però escolti, la llei és la llei, no? I el que diuen, no? Per tant, no farem res. Molt bé, podem fer no fer res, podem fer, com per exemple, una sentència molt recent, 21 de març del 2016, de fa 4 dies, en el qual precisament el conflicte derivava de la instal·lació d'una antena de telefonia mòbil, la qual l'Ajuntament havia concedit la llicència. Vam posar en recurs la comunitat de propietaris d'un carrer determinat de Sant Sebastià, de Donòstia, i evidentment aquí va aparèixer també Telefònica Espanya.
Hem, aquí el nucli de la discussió que arreglar aquesta sentència era si l'Ajuntament, el poder local, tenia un poder davant de normativa que ja estava reglamentada. Llavors, l'Ajuntament què deia? La llicència d'activitat, estic en exercici d'una potestat reglada, per tant, l'Ajuntament no pot anar-la. I el que va fer aquesta sentència és recollir tot un seguit de jurisprudències de l'Ajuntament Suprem i va començar a dir, no, escolti, vostè és poder local, sí que és cert que vostè no pot complir determinats aspectes, però no vol dir que vostè no tingui cap possibilitat de no fer res. I deia, la gestió dels interessos locals, diu, existeix un reconeixement de la competència en una matèria com a exclusiva de l'administració de l'Estat i no comporta per si mateix la impossibilitat de que en la matèria pugui existir competències de les quals correspongui a l'interès local. En desenvolupar una mica tot això, llavors deia, els ajuntaments poden establir les condicions tècniques i jurídiques relatives a com a dur-se a terme l'utilització del domini públic que requereixi l'establiment o l'ampliació de les instal·lacions del concessionari operat. És una sentència molt llarga, si algú interessa el tema en concret que la busqui, perquè realment jo crec que és, ja ho veurem fàcil, evidentment, és a dir, és un jutge, jo crec que en aquest cas no ha sigut, o ha sigut valent, s'ha atrevit a fer això, i per tant, va donar un resultat concret, que era estimar el requisit que vam interposar aquests veïns. I en aquest mateix sentit, i precisament, casualitat, el mateix Ajuntament, l'Ajuntament de Sant Sebastià, l'Ajuntament de Sant Sebastià, en una modificació de l'ordenança reguladora de les estacions de radioelèctriques i de telefonia, doncs va fer un projecte d'ordenança, el qual van votar favorablement el Partit Nacionalista Basc i Bildu, la marca electoral de la carrera independentista del País Basc, i precisament el que fa aquesta ordenança, la qual és de fa aproximadament un mes d'un informe negatiu del Ministeri d'Indústria, on veurem, que surten, si es plantegen, si no haguessin fet aquesta ordenança no hi hauria conflicte, per tant no hauria passat res, però aquesta ordenança precisament el que fa és recollir unes quantes de les informacions que han sortit en aquesta taula a nivell científic i el que fa és intentar no eliminar, però sí minimitzar, sí informar, sí establir de manera proporcional com s'han d'instal·lar les companyies de telefonia mòbil en un municipi. Per tant, insisteixo, és una ordenança que està actualment amb un informe negatiu de la taula, però les batalles evidentment no es guanyen sinó es pensen. Per tant, aquí hi ha un, en aquest cas, una sentència i un grup particular que va iniciar la batalla, aquí va haver un ajuntament que guanyen una batalla, no sabem si la guanyaran o la perdran, això la tenen allà, però jo crec que sí que hem d'arribar a la conclusió de que hi ha tot un seguit de mecanismes, tot un seguit d'hores electromagnètiques que no són regulades convenientment en la legislació actual, segurament amb uns límits de futur obsolet. La conclusió també és una conclusió que els lobbies de pressió existeixen, és a dir, si algú vol instal·lar una antena de telefonia en un lloc determinat, no és perquè està un servei, és perquè vol directament treure un crèdit econòmic. Una altra cosa és que, evidentment, presti un servei també, però l'objectiu principal, o sigui, tenim una empresa, és treure un crèdit. Per tant, tinguem en compte això, d'acord? I la tercera conclusió, jo crec que és molt evident, és a dir, fa també no gaire temps ja precisament manté la telefonia a Sant Boi de Llobregat, que d'almenys està aturada, no garantir tots els permisos, precisament perquè hi ha uns usuaris al darrere que han aconseguit que d'almenys no es posi en marxa. Hi ha altres casos similars, hi sortia també, si no recordo malament, uns usuaris de Bellaterra, de Cerdanyola, que també estava en una situació molt similar. Per tant, no és que sigui només en un lloc, és molts llocs que està passant això, en els quals s'ha de saber quina resposta hem de donar. Per tant, o la ciutadania s'hi organitza, no vol dir fer qualsevol cosa, senzillament el primer pas informar-se com s'està fent avui i a partir d'aquí doncs, veurem quin resultat tenim. Jo crec que, com, cert, això dic d'una altra manera, com deia aquell escriptor de la sua que creia amb vostè, era que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Doncs decidim què volem fer, decidim si la llei ens posa per sobre, decidim si ara precisament que es parla tant de fer el nou país, si som nosaltres que fem un pas endavant i decidim que les coses s'han de fer d'altra manera. Moltes gràcies.
Ara la intervenció és de Joan Carles López. Ell és expert en geobiologia, radiacions de l'hàbitat i en radiacions i control de contaminació electromagnètica. És investigador, formador i especialista en protecció d'habitatges i oficines i editor i formador en cursos sobre radiacions naturals i artificials. Ha participat en multitud de seminaris, cursos i conferències sobre aquesta temàtica i presideix l'associació Sense Ànim de Lucre, Terra Vitae i assessora també tècnicament Escoles Sense Wifi Catalunya. És membre de la Fundació FEMIS contra l'obsolència programada. Bueno, gràcies, la veritat. Jo soc de Reus i la veritat, com vam dir de vindre molt gran, dic, ostres, m'he de refrescar. Dic, doncs vinga, cap aquí. Encantat. Lo que sí que no sabia segur si podria vindre avui perquè acabo d'arribar de Buenos Aires, no fa gaire. I allí tinc que dir que tothom, quasi tothom, parla amb els auriculars quan parla pel mòbil. I ja estem parlant d'Argentina. Bueno, pues, seré breu, és una mica un repte impossible, però anem cap aquí. El tema és, aquesta piloteta, tot això és de working there, ¿vale? O sigui, zombies, perquè tots som zombies en aquest tema, perquè simplement anem i tots així, i si no ho de cap és perquè no volem, no? I bueno, com jo me dedico pràcticament a assessorar quines coses podem ficar dins d'una casa, quines no, això és un tema molt interessant, sempre anem al tema d'aplicar el principi de precaució. Bueno, al principi dels anys 90 pràcticament no teníem res. Una torre d'aquestes de telecomunicacions que està allà dalt, cap allà dalt, coll de l'illa, cap allà dalt, i te deien, no hi vagis cap allà, que no es fot una lliga. Bueno, un transformador d'aquests vells, una torre d'alta tensió, les antenes de televisió, i els pals aquests de fusta. I avui en dia, doncs, vinga, fot-li casa. Per què? Perquè vosaltres utilitzeu WhatsApp, utilitzeu Facebook, i no s'han dit una cosa tan estúpida com anar a parar una pantalla tan petita que acabem ciegos i acabarem, simplement per lucrar, perquè el que estàvem parlant, una cosa és donar un servei i l'altra cosa és lucrar amb la salut de les persones, d'acord? Bueno, aquí, perdoneu si la presentació, però entre que venia de Buenos Aires intentava passar al català i tot això, i Windows 10, com sabeu, no va ni a tiros, m'ha fet la pell, s'ha reiniciat i ha quedat tot així, vale? Intenta portar una mica mal gust. Vale, antenes de televisió, no emeten radiació, només reben aquesta informació, vale? Bueno, aquí tenim un poble de l'Àfrica que igual sí, no? Totes antenes parabòliques d'aquí, tot el cablejat. Però les antenes de... perquè molta gent ho pregunta, és que això és... no, això no és radio per a res. Al contrari, això simplement rep. I està a molts quilòmetres de distància, d'acord? Bueno, antenes de telefonia, jo la posaria igual que el canvi climàtic, vale? El problema creix, es mira cap a un altre costat, aquí està cap a otro lado, perquè s'ha trencat tot, s'ha fet lleis per vulnerar els drets de les persones, favorir el seu implantament. Hay estudios de sobra como para tomarse muy en serio el problema. Es cuestión de tiempo que tengamos una pandemia extensa de casos. Es hora de sentarse expertos científicos, médicos, ingenieros en telecomunicaciones, empresas y gobiernos. Y no esperemos más. Sentémonos, busquemos soluciones, pero no. Ahora, no, tú no me intereses, no, aquel tema no era. Porque aquí estarían bien todos. Aquí falta gente, no nos están en un costado. Y siempre más igual, ahora es igual como un partido del fútbol, ¿vale? Bueno, infraestructures amb problemes de duplicació. Jo com estic venint al final, doncs ja els companys han parlat d'aquests temes. I és veritat, jo m'he trobat a molts llocs que hi ha una antena de Vodafone, l'altra de Yoigo, l'altra d'això, i és allà on es concentren moltes radiacions. I sobretot a prop de cases. I tot això és simplement que si tinguéssim una xarxa pública, que les infraestructures fossin públiques, m'entens? Tothom tenia que passar per allí i dir, no senyors, aquí, alquilar aquí, ficarem aquí, què voleu? Aquí, perfecte, pam. I bueno, i evitaríem, com passa amb els centres, que com viuen al mateix lloc, antenes diferents companyies, augmentant les radiacions de la zona. Bueno, el principal problema és el descans, vale? Carles ja ho ha parlat d'això, hem de tindre com a menys 0,1, vale? De micròmetres metre quadrat. I d'anar mitjana, sense tenir antenes i tal, de 35 a 40 micròmetres, massa elevat per tindre riscos. I la majoria pel que tenim de dintre casa. Perquè clar, està molt bé criticar el veí, m'estan atacant. I
infraestructures per tot arreu, però el meu no el desconecto, perquè és meu, l'he comprat jo i és molt bonic. Maniobres de distracció. Les mesures preses per l'administració, ajuntaments i telecomunicacions no serveixen per a res. Ja sabem què sortirà, tot està per sota de la normativa, ens diuen. No gastem més diners de l'administració, jo ja sé el que sortirà. I se repeteix el tema, perquè les companyies són les mateixes, aquí, a l'altre costat del xarco. Mèxic, Perú, és igual, a tots diuen el mateix. No, venen a medir, venen a gastar els diners de l'erari públic, i veig que està dient, no us preocupeu, voleu fer medicions a casa, vindrem, jo ja sé el que sortirà. No surt res, no, és que està sempre per davant de la legió, però no gasteu els quants, ja sabem el que hi ha. Bueno, doncs pues aquí, això ja ho hem parlat abans, normativa, diu, biodiversitat, aquí m'ha fet mal també a la pell, és bioimitativa, vale? I la normativa de la biològica és insulta de bioconstrucció d'Alemanya, que és la que tantos fem servir, els geobiòlegs i els que ens dediquem a aquest tema, que no s'aplica a nostra referència mundial. Les normatives d'estatal i les mundials, doncs, és això. Ells mesuren aquí i nosaltres mesurem aquí baix, perquè a partir d'aquí hi ha efectes i els estudis estan allà com han parat els companys. D'acord? El principal problema és el descans. Això d'aquí és un producte. És una amic vostra. I la meva pregunta, vosaltres ho ficareu a Catalunya? Quan teniu una xarxa wifi, parleu per telèfon, esteu fent el mateix. Penseu una miqueta, és lògic, eh? Doncs 20.000 microbats aquí a l'orella, tranquil·lament. Després els nanos. 25 ordenadors, 25 iPads. Un iPad és com un Ferrari, té 6 antenes wifi a la pantalla. Per això va tan ràpid. Però clar, un Ferrari no ho diu. Que no contamini, val? Bueno, doncs aquí els problemes són aquests. I aquí, doncs aquesta senyal és guapa perquè està el vàter, doncs aquí fem el wifi. Sí, doncs així, val? La xarxa wifi superen de bon tros totes les emissions de les antenes de telefonia. Per què? Perquè estan pegats al cos. El router, a un metro i mig, ja limiteix. I diràs, per què parles? Doncs perquè tots els dispositius que teniu a casa se connecten a aquest router. I aquest router sap el que fa. Li dóna pas a aquest dispositiu que es converteix en un router. Ja ho tenim aquest objectiu, al sofà, a la panxeta, al llit, a la butxaca. Bueno, ara aquí les antenes les veieu, però a molts llocs ja no veuen les antenes. Aquesta palmera no dona cocos. Aquí és un tub, hi ha antenes aquí dins. Això és la meva ciutat de Reus, ciutats amb més antenes camuflades que hi ha. Tarragona va detrás. Me diuen que m'he fet una espera en descobrir-les. A part que tenim aparells per descobrir-les, però cada vegada les minimitzen més. Aquestes d'aquí són tubos, són ximeneies, però tenen cables. Jo no veig mai una ximenea que tingui cables. Val? I aquí l'Hospital Sant Joan de Reus, l'Hospital Universitari, que és tan maco, que està tot buit i està en ruïna, és una antena de telefonia mòbil i sota hi ha persones que estan greus. La cotxe de la funerària va passant per ell i tal, i tal. Això són picantenes, són antenes petitetes que ara han baixat de dalt de les taulades i les baixen a baix perquè hi ha punts negres. Però és curiós, les companyies de telefonia, això és Barcelona, en tenim de moltes classes que sempre encaixen del Palmes, ¿vale? Aquestes no recorden més que hem del techo, però el curiós són això, anem a comprar un telèfon mòbil. Vas allà i funciona com un boni. Ostres, se veuen al YouTube i tal. És que hi ha una antena fora. Però quan surt d'allà no xuta. Pam, cascat. Ja han passat per la pedra, senyors. Això d'aquí està tret d'estudis. Que a la meva pàgina els podeu trobar. Hi ha els enllaços originals. Aquí estan d'aquí. No me'n repetiré. Però alguns poden sonar. Com a símptomes, eh? No vol dir que la telefonia mòbil i tot això te surti el càncer directament, però sí que t'obren la porta que t'obren una bona cosa, perquè es debilita, perquè són un munt d'hores escudant-se davant d'una radiació, voluntària o involuntàriament. Això, venim amb el doctor, amb el cotxe, que comentava d'aquest estudi, que estem parlant de l'any
sí. Això és un cap d'un petit, al nas, les orelles, un telèfon mòbil. Mireu com entra la radiació, està aquí, a quan té 10 anys entra, està aquí, i quan és adult ja entra per què? Per què? Perquè al crani tenim micres i el nan se va formant. No. 6 mesos, home vell, amb un carret del nen petitet, 6 mesos. La mama que truca li fot un iPhone directament a l'orella del nen que no sap parlar. Té la de la iaia. Mare de Déu, senyor. L'home no té culpa. Però és que això sí que és un problema. I greu. Aquí, les parts blaves són parts fredes. Jo no tinc parts blaves. No me les tinc calentes. Vale? I aquí són 15 minuts de parlar al telèfon mòbil. Això és una càmera termogràfica. Se calenta l'orella, fa mal aquí molt de rato. Pensem que el pobre sang, que és l'índice de radiació d'un telèfon, la fan amb un ninot de gelatina i 6 minuts. Qui parla 6 minuts pel mòbil? Mitja hora, suat, sobretot con l'amiga o el pesado de l'amigo, el sábado por la tarde que està avorreix, que toca a casa i vinga. Curar o prevenir. Val? Equips que més contaminen. Val, jo, de fet, aquí, ja, els companys ho han comentat. Som de la mateixa banda, com ho podeu. Sí, perquè no fumen de tot, vale. Què més contamina? El telèfon en Amtec. Això és una bomba de rellotgeria, d'acord? El wifi. El Smart TV. Ostres, que me'l connecto per wifi. Pues tenim un problema, i greu. El smartphone, tots els icones que teniu a dalt al telèfon, tots hi radien per separat. El Bluetooth, el dic jo, engegat. Cada 10 segons la bandeja d'entrada se descarrega el correu, el Google, cada 10 segons que hi ha correu. No, jo ho tinc apagat això i quan jo vull saber el correu, lo connecto. Per les que han 10 minuts per les 8, si wow. Sí. Placa de transmissió, pam, aquí, micro. La placa de transmissió és com un micro, però sense caixa. Vale? De morts, perdó, dic això. Més radiació, bueno, això és normal, això són moltes habitacions. Me trobo verdaderes centrals elèctriques dins de les habitacions de dormir. Hi havia una parella que ja no parlava, s'enviaven whatsapps per les dues tablets. I què feu, sexe també per les tablets o què? Sí, sí, és així, acabarem així, eh? No és broma. Bueno, principal riscos. Hi ha una casa. Si no hi ha més avall. Sí, aquests són els principals riscos. Me'ls passo. La construcció, això és interessant. La construcció dels edificis. Els edificis se tenen que començar a construir adaptats al segle XXI. No podem estar construint com als anys 80. Als anys 80 no hi havia res, ho heu vist. Doncs mira, aquí tenim tota classe de solucions. Xarxes metàl·liques perquè no entren les radiacions. Tot això són materials de cost barat. ¿Vale? Perquè clar, quan vinc d'Amèrica Llatina he de lluitar amb una altra economia. ¿Vale? Les pintures de grafit. ¿Vale? Que el grafit fa que no entri la radiació des de fora. Aquí tenim una mesura i aquí tenim la mesura després de pintar. Alguns folis, aquí Sant Govell, aquesta fàbrica que teniu aquí, fabrica a Romania unes plaques de pladur que porten grafit i mitja Europa estan revestint amb plaques de pladur en grafit totes les oficines i vivendes. Aquí diuen Espanya, no saben què és això. Bueno, aquí en plan xilau també hi ha opcions, vale. Proteccions passives, hi ha construcció, arquitectes que sense sapigueu fan bones d'això. Fiquen una decoració i ja de com no entra, les radiacions que venen de fora. Les persianes d'alumini, si les baixem per la nit, evitarem que entren les radiacions de fora si tenim una antena pròxima. És boníssim. Si les fem de plàstic o de fusta no serveix de res. Protecció amb finestres, mosquiteres, xarxes de fibra de vidre en capa de grafit o xarxes d'alumini en acer inoxidable. Les xarxes, jo que no veia d'una xarxa i aquí amb una que fa moltes valles, vale? Tot això serveix moltíssim per frenar, perquè la ona és com una bomba,
bombeta de sabó, no passa pel forat, val? I el desfàs converteix que se difumina. Veus aquí un bon treball de blindatge al Albacete. De 9.000 acabar en 5. Aquí a Àustria, si tinc un mas, de què me serveix protegir la casa si no puc sortir al carrer? Però bueno, en vez de jugar gol, us aprofito la valla i per aquí no me passa. Bueno, aquí informació a ti, a tots, si les voleu, podeu buscar una cosa que vols. Pots fer-ho aquí. Un canal de YouTube amb l'àmbit que això. I el remet, moltes gràcies. Sanitària per Virgili i forma part del grup d'investigació en serveis sanitaris i economia de la salut. Ostres, com sempre, no deixa feina que faig sempre. No, doncs tens problemes al matrimoni. O
de la canalla que són adolescents. El que més li pots dir, o, bueno, o la feina, tens problemes. Si tu no vas més enllà i fas la feina i no es profeix malament, bueno, potser tens un ansiolític, un hipnòtic, o li s'ha de vacances una temporada. Però si realment fas la feina ben feta com has de fer i tens aquest mínim de sensibilitat que demanem per tothom, pels polítics, però també pels científics i pels metges, mínim de sensibilitat i també una mínima informació, potser preguntarem més enllà. I comencem a preguntar si hi ha hagut canvis en la seva vida, si hi ha hagut canvis en el seu entorn, si ell nota que quan està a casa té aquests símptomes i que potser quan està fora de casa no els té, i que potser no se'ls té la feina. I en canvi, quan se'n va a la muntanya o se'n va a Sant Joan, no ho nota. Preguntant més les coses, sent més sensibles i veient més enllà, podem descobrir, podem diagnosticar molta més gent de la que actualment sap que pateix els efectes de la concentració en la electromagnètica. Per què? Perquè no només pot haver insomni, pot haver mal de cap, és que pot haver patologies o símptomes que ja s'han descrit a l'altre dia. Mal de cap, insomni, cansament crònic, infeccions recurrents, basques, diarrees, alteracions de la pell, congestió nasal, coixó, que sigui, bueno, al·lèrgies, que podem pensar. Però és que, a més, pot haver una irritabilitat, desorientació, dificultat de concentrar-se, pèrdua de la destresa motor, tristesa, disminució de l'agit sexual, i aquí és quan molts correran, potser, per tractar una altra cosa. L'OMS no reconeix aquests símptomes com una malaltia, sinó com un trastorn. Costa molt dir una sèrie de patologies que sent malaltia. La mateixa OMS, que ha classificat els efectes de l'exposició a les ones electromagnètiques com a substància o agent possible carcinogènic en humans en la categoria 2B, com a altres coses, com dic, com a l'ansietat, com la cafeïna. No està dient l'OMS, ei, prohibim-la, perquè ja fa poc temps que prohibim la cafeïna, no? Prohibim-la, no està dient, però sí que està dient que aquesta substància és una OMS, perdoneu-me, les dades de la contaminació electromagnètica és un agent possible carcinogènic en humans. Possible vol dir potencial. No ens està dient efecte causa, no. O sigui, ens està dient que potencialment pot donar-nos aquest tipus de problemes. I a part de tots aquests problemes que hem dit de salut que pot presentar una persona més o menys sensible, tenen problemes sanitaris, pot tenir problemes familiars, socials i laborals. Per què? Perquè costa molt entendre tot això que senten tot aquest tipus de persones. Costa molt fer-ho entendre els de casa, més els de fora i més a la feina. Per tant, aquesta persona, a part de patir, aquest que no pot dormir, que té mal de cap, que no s'aguanta dret, a part haurà de conviure i lluitar contra aquesta incomprensió. I aquí no n'hi ha prou. I comença un aprenentatge en què? Amb els fills de capçalera, que no l'entén, amb un altre, que hem dit, amb especialistes, amb teràpies alternatives, on comencem a provar tot, si és el fangat de fang ho farà, si és comencem a provar tot, amb psiquiatres, no? Que quan les coses no es poden contabilitzar, no es poden mesurar, no tens una analítica o una prova que et demostri el que tens, acabes de psiquiatre, que no tens res. I això que li portarà aquesta persona? La incomprensió i l'escepticisme de tots els professionals que ho han anat a veure. I estem parlant de que potser una de cada 1 persones poden patir els efectes de la contaminació electromagnètica. Però que potser no ho sabem. Potser no ho sabem. Potser tenim malament i tenim la culpa que anem molt estressats. Però potser no tenim en compte que tenim camps electromagnètics al nostre exterior, al nostre voltant, a dins de casa, que estan provocant aquests efectes. Com a repercussions en la salut, hem parlat de sensibilitat. A veure, no tothom que està exposat a aquests camps electromagnètics, no tothom, ara, això és el que diem. A veure, sí que podem dir que tothom que es crema, tothom que toca el foc es pot cremar, però tothom pot sentir el mateix dolor. Quan hi ha persones al·lèrgiques, que ho siguin de més a menys mesura, hi ha gent que no són al·lèrgics. Per tant, en quant als efectes que una persona pugui tenir, dependrà molt de la sensibilitat, de les condicions, i per sensibilitat de les càrregues magnètics. Això ho diem quan són aquelles persones que sí, que a vegades, com hem dit, se'ls fa conya, no? Se'ls fa burla, vas veure la televisió, familiars, gent que van amb mascaretes, gent que van totalment tapats, perquè realment són gent que no suporten res. No és que no podrien estar dins. Per què? Perquè tenim telèfons mòbils tots engegats. Perquè aquí estan passant ones. Aquestes persones no podrien estar dins. I són gent que està costant molt que la gent els tingui en compte, perquè bueno, són gent que els tenen personats,
s'ha quedat pel cap amb una mascareta i tot evident, però és que ho pateixen, passen molt malament aquesta gent. I s'està començant a classificar aquestes malalties, començant a donar una sèrie d'importància. I es part d'allà del que és la sensibilització central, que va des de la sensibilitat amb les tradicions electromagnètiques amb la sensibilització química. Això potser sona més. Gent que són molt sensibles al contacte, a l'exposició, a productes químics. No se n'ha parlat més. Això potser la gent ho coneixen més. Però és que, a més, tot aquest grup de malalties s'estan posant el que és el síndrome de sensibilització central. Quan estem parlant de sensibilització química múltiple, quan hi entra la fibromiàlgia, fatiga crònica, migranya, condició irritable, síndrome de cames inquietes, que pot ser coses que molta gent pateix, pateix gent que pateix. Per tant, ja comencem a tenir en compte la gent que pateix els efectes de la contaminació electromagnètica. Però fins ara parlàvem, semblava per exemple dels adults, el que passava a les cases, de l'afectació de les antenes, que podem tancar els wifis i s'acaba la contaminació que tenim. Podem allunyar-se una antena i s'acaba. Però què passa amb la contaminació al wifi a les escoles? El wifi, ja ho hem dit, els ponents, té molta potència, estem davant d'una zona amb moltes hores d'exposició i amb uns nens adolescents en desenvolupament. Amb aquell cervell que ha vist la foto abans, que és molt més fàcilment afectat per les zones. I fins fa uns anys, en què venia la zona wifi gratuïta, això era un reclam per restaurants, un reclam per llocs, un reclam per escoles, el programa de les escoles tenim wifi, una plaça amb wifi, una plaça popular amb wifi, doncs potser no, potser no també, potser estem anant enrere. I el que hem de fer és començar a dir wifi a les escoles no, i wifi als llocs públics no, i wifi en certs llocs no. I aquí és on hem parlat abans de zones blanques, que potser hem de començar a crear als pobles de ciutats zones blanques lliures de wifi. Perquè no tot. Des del wifi en tot hem d'estar. I fins aquí ara hem parlat dels efectes que podien tenir aquesta exposició a les radiacions electromagnètiques, no? El sol, el mal de cap, tot això. Però bueno, això és el dia a dia. Què passa a llarg plaç? És un dels problemes, perquè a mi un pacient que tingui mal de cap, no el puc creure, evidentment, o no. Però clar, la gent diu, què em passarà d'aquí 10 anys? No ho sé, i d'aquí 20? És que no ho sé què li passarà. Però amb tots els estudis científics que avalen tot el que hem parlat dels moments abans, que portem del 90 i pico, que estan fent estudis, sabem que a llarg plaç sí que hi ha problemes. Tots, no tothom que estigui exposat, però sí que hi ha un risc potencial de que puguin aparèixer problemes. Aquestes són les imatges que s'hi ha vist abans, i això sí que està controlat. Més de 5 minuts, més de 10 minuts, parlant per telèfon, això escalfa. O sigui, clar, si imaginem un coixí de peix al microones i anem carregant el potència, ho he dit abans, ostres, si pensem que un coixí de peix és un coixí de cervell, de veritat que només hi ha el bon dia de l'orella. I és el que passa, aquest escalfor provoca això. I els estudis, tots aquests estudis que porten tants anys fent-se, molts dels quals amb molt poc publicitat, perquè clar, evidentment, el que he dit abans, qui paga, mana, i qui paga un estudi, paga quantitats importants, molt fàcil que es publiciti. A canvi, moltes vegades, i si van la feina, justament, feina tenen que es publiquin els treballs. Doncs tots aquests treballs que porten tants anys fent-se vinculen l'exposició perllongada a certs tumors, leucèmies, càncer de mama. I càncer de mama, diu, per què? Doncs perquè va haver uns estudis ja fa anys, a Califòrnia, en què tant treballadors com treballadores d'antenes per fer mòbil van registrar, i això va detectar a la salut pública, un augment significatiu de càncer de mama. I a partir d'aquí, doncs va posar estudis. Encara els estudis els fem quan hi havia les conseqüències, no abans. Això és important que ho dic tota l'estona del principi de precaució. Actuem i movem-nos abans d'això. Perquè el fàcil és fer-ho al revés, és dir, ostres, mira, en què, d'aquí 30 anys, potser la gent dirà que la metge de Tarragona doncs hi ha més càncers perquè portem 30 anys patint petroquímiques, patint de tot. Però clar, no ho diuen, ho diran. Però clar, a vegades ja no estan dient 30 anys. Així està, encara hi hagi mesures polítiques d'ajuntaments que hi hagi aquesta prevenció, aquesta precaució per minimitzar els riscos
contagi d'un gran potencial que tots sabem que hi és, però que hem demostrat que fa uns anys, però que sabem que existeix. Per tant, com dient, el principi de precaució és això, és minimitzar els riscos. Perquè no estem dient no a res, no estem dient de Nadal a Sant Joan, i Sant Joan que ens ho diem bé de per nosaltres, i anar-nos en una moreta a viure sense res, no? Perquè tots, jo moro aquí, tots sense tu moro, tots sense tu wifi. Però minimitzem els riscos, fem-ho servir a la informació dels científics, dels tècnics, i la informació veraç, és important, no una informació de qualsevol lloc, sinó veraç contrastada. Aquests estudis es vinculen a l'exposició recolgada a certs tumors, estudis fets a Europa van demostrar un augment d'incidència de càncer del sistema nerviós amb joves adolescents que ja portaven uns 10-15 anys amb mòbil. Per tant, ja comencem a tenir gent que porten anys amb mòbil pel dany a les cèl·lules, com el doctor Ballari deia, el dany que aquestes relacions provoquen amb les cèl·lules. I a part d'altres coses, problemes d'atenció, d'aprenentatge, de comportament, s'ha començat a fer estudis de si tenen relació l'augment de la hiperactivitat amb els nens i joves amb aquesta contaminació electromagnètica. A veure, comencem a estudiar, sempre que abans diuen que sí. I aquí s'ha de pensar això com a principi de relació. Per què? Perquè hem de treballar abans, no quan hi ha els problemes. Estem donant aquest risc potencial, per tant, principi de precaució. Nosaltres, els primers que a casa, hem de minimitzar els riscos, però les organitzacions, els contraven, els estaments polítics, els ajuntaments, els consells, les províncies, el que sigui, però que el principi de precaució serveixi a nivell personal, a nivell col·lectiu, per minimitzar aquests riscos. I com d'evitar? Ja s'ha dit allà, com s'ha dit, no? A nivell personal de tothom, no és un domicili, a la feina, si jo sé que està a l'estona, a l'ordinador, o està a l'últim, doncs me'n trencaré, trucaré menys, a la feina, doncs no intentaré aïllar el que pugui. Ús personal. Si en 5 minuts podem dir el que hem de dir, no estem mitjà amb el telèfon de l'Ullena. No cal que les converses, no tenen el càrrec de la vida. Hi ha altres maneres, hi ha altres tecnologies com per poder estar comunicats tant d'estona. Que les instal·lacions d'antena de telefonia mòbil, els wifi, els transformadors, minimitzem els riscos, que la col·locació, que l'ús, que el tamany que hem de tenir, abans en parlant, no? Que potser doncs, és el que els riscos i de fer, no? Mino o nano, tenes, no? Sí, però bueno, hi ha uns tècnics, però que siguin totalment pedaços de dir, no, és que no cal una antena directament, si potser amb 10 petites, minimitzem aquests riscos. És això que volem, la informació, que ens diguin el que és millor per nosaltres amb els menys riscos i modificant i legislant les lleis. Perquè és un canvit. És un Carles. No ens hem de conformar en que la llei està allà és inamovible, no? Les lleis són per canviar-les. Les lleis són per modificar-les. Una llei no és un llibre sagrat. I els polítics són on són que ens hem posat nosaltres. Això hem de tenir molt clar. I les lleis les fan polítics, però que són allà perquè ens els hem dit i hem decidit. Per tant, a veure, la llei que hem dit del 2015, de la Comissió 2014, perdó, intentem modificar-la, intentem canviar-la. El Jordi Gené, que havia d'estar aquí i no ha pogut venir, va ser un dels propulsors de fa uns mesos que l'Ajuntament de Tarragona fes un acte de reconeixement a les persones que tenien tots aquests símptomes que tenim, sensibilitat química, hipersensibilitat a les regions electromagnètiques, i això podem dir, i de què serveix? Home, doncs serveix com un organisme públic, polític, l'Ajuntament, tingui en compte aquestes persones. Alguns membres de la plataforma de Club Blanc fa uns mesos ens hem reunit amb altres plataformes i s'han establert contactes amb grups parlamentaris. Per què? Perquè a nivell del Parlament puguem modificar aquestes lleis. Com dèiem, que estem fent un país nou, un país nou sempre, que volem fer-ho, però doncs comencem, ho hem fet, no copiem lleis d'altres llocs, sinó comencem a dir quines lleis volem, què volem, quin país volem, quin punt blanc volem. I les zones blanques que n'han parlat. Podríem de ser capaços, aquesta gent que són més sensibles, d'aquests nens, d'aquestes dones embarassades, d'aquests avis, que hi hagi a cada població, a cada lloc, unes zones blanques lliures totalment de contaminació electromagnètica. Si per nosaltres ho volem, ho volem els detenents. Això és que és la voluntat política aquesta. Gràcies, sí, doncs, tenen cap del món. Això és una foto que havia sortit, però com a exemple és el sol. El sol és font de vida, el sol des de... ens ha creat, es troba aquí perquè hi va haver un sol,
I el sol, quan es fa com a exemple que serveix molt, perquè el sol ens fa bons, molt bonetes, es va molt bé, es pot provocar cremades. Hi ha gent que sí, hi ha gent que no. I a la llarga, amb els anys, hi ha gent que podrà fer un càncer de pell i hi ha gent que no. Però tots sabem que el sol amb excés és dolent. I tots ho veiem molt clar. Doncs hem de fer aquest canvi i dir que la contaminació electromagnètica, tant d'antenes, tant com la que diem que dins de casa, ens pot provocar a llarg plaç això. I això era perquè em seria greu no acabar sense deixar la foto del que és la contaminació electromagnètica, i quan el govern ens diu que som legals, les mesures que diu, potències de radiacions legals. A Espanya, 400 microwatts. Perquè si un cop de vista, un cop d'ull, es vegi, perquè sempre diu que més val una imatge i no paraules. Catalunya 200, hosti, que bons que som, eh? Hem baixat a la meitat. Fantàstic, això, Catalunya. Però és que Castella-La Manxa és legal 0,1 microwatts. Però és que Austràlia, 0,001. I jo no crec que Austràlia es queixi que els falta un portugués. No m'ho crec. Eh? I què ens diuen els científics, la gent que estudia? Que a més de 0,1, a més, hi ha un perill per la salut. O sigui, estem per aquí, aquesta és la línia vermella, que sempre diuen els polítics, és aquesta. I quan anem a Montblanc, tenim això. El carrer Joan Amades, la Divertera, són mesures que don el Ministeri d'Indústria. Evidentment, és ho he dit abans, són mesures fetes amb els seus aparells i sense tenir en compte els pics, que Montblanc tenim pics també, eh? Tant. Carrer Joan Amades, 0,4 microwatts a 30 metres. Carrer Lluís Mestre, 0,06. Carrer Corells de Tecla, 0,7 microwatts. Bé, és només un res allò, pam, que es vegi. No? Per què si Austràlia amb 0,001 és un país que està funcionant i té la cobertura, nosaltres hem d'aguantar aquesta potència. Que deia abans, si no cal aquesta potència, si no ens cal, per què hem de patir? Per què hem de patir? Per què hem d'aguantar i no hem de patir al llarg dels anys els seus efectes? Per tant, ens falta un discurs científic, tècnic, de dir quina potència necessitem per tenir la mínima cobertura necessària. Amb informació, no ens hem de no donar les mans tecnologia i recursos. Amb informació, podem decidir clarament el que volem, quin Montblanc volem i quin país volem. Algo de YouTube, o está ahí trasiego de información, el valor se dispara.
Entonces, hay que hacer una medición prolongada y no una medición absolutamente puntual. No es sencillo. Pero que está claro que tienen siempre unos valores de fondo, justamente en todas partes, y van a esperar mucho lo que hemos hablado. No sé hasta qué punto. Sí, sí, puedes poner la pregunta, puedes pedirlo, sí. Pues ahora habrá dos, sí. Se poden medir, se pot medir tranquil·lament, hi ha aparells al mercat, i això, el que passa és que el company és saber com d'això, perquè com fan els tècnics, fiquen un trípode i ho deixen allà, però és que a vegades es cascaneja pràcticament la casa com si ho fessin fantàstic. Per la redundància sembla que sigui això, per desgràcia. Per què? Perquè tenen uns processos bastant complicats. Però que es poden fer i se fan. Hi ha dues preguntes més demanades, que ara aquestes dues preguntes i les veurem. La meva pregunta va dirigida a la Ado, a Joan Carles, que és, heu parlat una miqueta de les eines que hi ha per protegir més una casa, per les aplicacions, i ja sabeu, quan hi ha més sobre això, per construccions d'emissora. Aquí és on ve la teoria que tenen, que contra i ara comentaré, contra més antenes hi hagi, menys potència emiteix. Ens rebent de veure les antenes, però contra més n'hi ha, menys potència, menys perill. És el mateix principi que apliquem en una escola, que a més de ficar una wifi per l'institut, així, fiquem unes paraules, així, i la potència pot arribar a ser 40-50 vegades inferior que tens amb una antena comunica. I això, encara que no ens agradi, doncs és així. I aquest és el principi per la qual les companyies es va genial i el govern és igual més que digui vull llibertat de ficar una antena al mur encara que el propietari no vulgui i sense permís municipal, que és el que diu la llei, que és el que s'ha d'interpretar el reclam. Perquè el que fa ell que ningú ha d'usuari, que no té l'antenes, és minimitzar tot el risc. I això és el que et ven. I un punt de raó. Ja sé que això... Jo ficaria un punt, que jo crec que és important per un ajuntament, i d'acord també he parlat amb alguns, és que hem de demanar quina necessitat té un blanc perquè no la sabem. La companyia diu, és que necessito una antena, però que m'estàs? Me vols ficar, vendre, perquè tu tens un tema lucratiu, com qualsevol altra empresa, però la necessitat de la ciutadania, quina és real? Jo crec que una auditoria d'aquest tipus, com fa una auditoria de tipus energètic, s'ha de fer per aquest tema. Això és la primera base d'eina d'un ajuntament que tindre per tindre decisió per dir sí o no. Sí, i després una altra part. Amb una antena només t'hi fiquen un repetidor. No només t'hi fiquen un repetidor per cobrir una zona. Però que hi ha com a 14 o 15 tipus d'altolluxis col·locats aquí. O sigui, no només hi ha interès per cobrir la zona, que si no me la cobririn amb una antena a tota la zona, sinó que hi ha repetidors, bàsicament de bancs, grans empreses, doncs que interessa que una antena reboti a l'altra i faig de mitjancer per rebotar-lo en un altre lloc. Vull dir, també te porto una antena que no és per contacte de servei, sinó que és per rebotar informació a una altra antena que està més lluny per cobrir una determinada necessitat que normalment poc públic. Jo, molt breument, perquè m'has cap una mica de l'àmbit de preguntes, és a dir, hi ha una part dels criteris tècnics en el qual jo m'hi esportiu, des del primer moment, que jo passo al principi del santicisme, per tant, jo crec que hem de sorprendre a tots, el que diuen els tècnics per saber què podem fer i què no podem fer, però jo sí que crec que, ja no ho dic com a advocat, sinó com a servidor ciutadà, que pot fer un ajuntament, jo crec que és primer de tot sortir de la bombolla, és a dir, a parlar i interactuar amb els veïns que es preocupen per un tema determinat, saber si és veritat o si preocupa, jo crec que la nostra tia d'avui en dia la gent li preocupa, a favor o en contra, però que la gent està preocupant. I llavors a partir d'aquí, saber que si en el que estàs partint amb una cosa, saber que és una cosa complexa i difícil, no passa res, moltes ho són, sí o no? Doncs jo també us diria, si no segurament no us hauríeu presentat.
cas, per exemple, el que teníem abans, és a dir, quins models han optat en els altres municipis per afrontar aquesta situació. Que estan fent servir i al mateix temps que el wifi
i amb una fibra òptica i cablejant els edificis tenim la tecnologia igualment, inclús més ràpida, i funciona igualment. Jo a mi cal de preguntar una mica al mestre que estic tu, l'advocat, és que m'has donat mica de llum amb aquestes ordenances en altres ciutats, i una mica preguntar-te quins són els passos que pot fer una comunitat de veïns per intentar treure una antena. Això seria potser una pregunta important, clau, i des d'aquí també li va a les altres altres. Una mica, a poc a poc, una mica de la feina. Carles, i acabarem amb la Teresa. Referèndums poden ser també molt, molt deliciosos, poden ser molt dolents.
El que estem demanant és que tant l'Ajuntament com els convidatants, com els ciutadans de Montblanc, anem tots a la una, vulguem jo abans, a veure quin Montblanc volem i com el volem. No estem demanant res més. Si no estem dient de tornar a l'època dels prehistòrics o no, estem dient que amb el que volem, quin Montblanc volem. I el que estem demanant a la plataforma, amb altra gent, ben bé, no només nosaltres, és formar part, voler crear aquest pla director que estem demanant el primer dia, un pla director on reguli això, les antenes de fil mòbil, les noves tecnologies de Montblanc, poder fer-ho inclús més ampli, quines polítiques de medi ambient, polítiques mediambientals fan falta a Montblanc. I el que hem dit, quines necessitats té Montblanc tecnològiques i quines necessitats reals té a l'hora de portar solucions. Vull dir, nosaltres ens reunirem les vegades que faci falta, evidentment, però sempre i quan hi hagi una comunicació. No és el debat que tenim.